Guten? Sí, con sí. Ben... Benvinguts a tots i a totes, i a totes i a tots. Seguint en primer lloc, abans de començar, demanaria a tots els presents que el seu mòbil el posessin en situació de silenci o l'apaguessin. Més que res per respecte amb els altres que estan a la sala perquè puguin sentir-ho tot bé. I mentre aneu fent això, segons l'ordre del dia, hi ha l'aprovació de l'acte anterior. Acte que està a sobre de la taula a l'entrada. Llavors, si hi ha alguna persona que veu alguna esmena que es tingui de fer amb aquest acte, d'això es tracta. Molt bé. Perfecte. Ara s'ha tancat. Bé, no veig que hi hagi ninguna... Sí, digui. Només aquí que diu Paco Gómez. Sí. Les preguntes diu que el carrer Trajà en Sant Fructuós és carrer Indíbil en Sant Fructuós. Ja hem pres nota i faran la rectificació pertinent. Alguna altra cosa més? Llavors donem per aprovada l'acte anterior amb la rectificació que acaben de donar-se. Llavors passarem al següent punt del dia. Proposta i anomenament del vicepresident del Consell de Barri. Aviam, si vols, faig l'explicació. Hola, bona tarda. Aviam, havíem ajornat aquesta decisió per aquest Consell de Barri i doncs, ara ens toca, doncs, primer de tot, hi ha alguna persona, un candidat que vulgui doncs, nomenar-se com a vicepresident del Consell de Barri? Molt bé. Perdó. No, dic que la nostra, jo soc el vicepresident de l'associació de veïns. Sí. Sí. I l'associació proposa, com diríem, per ocupar el càrrec de vicepresident d'aquest consell, sí. Molt bé. Hi ha una altra persona que proposi algú o es proposi a si mateixa? Bé, doncs llavors, amb molta alegria dic que el vicepresident seguirà sent el Lluís Maté. Un aplaudiment per ell. Gràcies, però no us ho posaré fàcil, eh? Bé, a part de les bromes, que benvinguts sigui tots els que estan aquí, seguint amb l'ordre del dia, passarem al tercer punt, informació sobre la mitgera de la pèrgola i altres informacions. Hola, us la faig jo mateix, soc Xavi Ferrer, conseller tècnic. Xavier, perdó, em permets un segon? Sí. En primer lloc, a la meva mà dreta, el senyor regidor Jaume Sens. Al seu costat, el senyor Domingo Alonso, conseller de barri. I el Xavier Ferrer, que és conseller tècnic. I al costat hi ha el tècnic de barri, el Josep Quadres. Dit això, fetes les presentacions corresponents, endavant. Doncs, molt bé. Us explico una mica la qüestió de la façana de la pèrgola. La façana de la pèrgola està ubicada on hi havia un solar de la pèrgola, on hi havia el restaurant de la pèrgola, i que en el seu moment es va decidir enderrocar per les males condicions en què es trobava aquest restaurant, no? aquesta edificació. Un cop enderrocat, s'ha fet un treball d'urbanització de la parcel·la, d'aquest solar. És una urbanització temporal, o sigui, no és definitiva, perquè això segueix sent solar edificable, com bé sabeu molts de vosaltres.
I per tant s'ha fet una urbanització que és a base de, bueno, uns bancs, uns arbres, no? Molt senzilla, però que serveixi d'ús públic, allà de ser un solar tancat, amb vistes de possibles usos futurs. Ara, per tant, és un solar que pertany a la Fira, entenc, és part del complex de Firal, i bueno, mentre estan si hi ha l'ús públic, doncs perquè tots i totes vam gaudir i sentar-nos a la sombra quan els avis creixin. No? Més allà d'això, diguéssim, el que ha quedat d'aquest solar és, per si ho veiem, aquesta façana d'aquí i és el punt que es va indicar en l'ordre del dia de quin seria el futur d'aquesta façana, no? Que quedaria així o vaja, quin seria el seu destí. Llavors, bueno, el que us explicava una mica era la plaça aquesta, que està, bueno, tots la coneixeu, però en tot cas ho repetim, és carrer Mèxic, no? Hi ha el Caixafort en una banda, a l'avinguda Francesc Ferrer i Guàrdia per davant, i en aquest costat d'aquí hi hauria l'avinguda Maria Cristina. Llavors la urbanització que s'ha fet és la següent, no? Una sèrie d'arbres, una part, diguéssim, de bancs i bueno, en fi. La façana, com està previst o quin és el projecte inicial que ens han proposat des de Passatge Urbà? Aquest és l'estat actual i aquest seria l'estat, diguéssim, proposat per Paisatge Urbà, que conté una part, diguéssim, de vegetació, com la que veieu, no sé si es veu massa bé, però tota aquesta part amb una vegetació així vertical, i llavors hi hauria una altra part que serien uns plafons verticals també per poder-hi posar, doncs, podria anar des d'art urbà amb vinils, serien uns plafons buits al principi, no hi hauria contingut proposat. Aquí com a mostra es posa que hi podria haver com publicitat d'activitats, però no ha de ser perquè així. Es pot decidir que només hi hagi propostes artístiques, per exemple, amb vinil, i preses amb vinil i col·locades aquí, no? En fi, la proposta de Passatge Urbà és aquesta. Si voleu, aquí la podem discutir, podem retornar modificacions que creguem convenients a Passatge Urbà i fer-ho de la manera que els veïns ho vegin més convenient. Alguna pregunta o algun suggeriment? O us enviem això i ho voleu madurar i fem un retorn a la següent comissió de seguiment, però vaja. No té molt secret, tampoc, més enllà de que es pugui agradar més o menys que hi hagi vegetació o no, és una façana, no? Vull dir, té el marge de maniobrabilitat que té. Alguna pregunta? Sí, el que has comentado es una cosa provisional, no, yo reconozco como es, no puedes explicar de qué se trata. Sí, yo me quería preguntar si tenía alguna posibilidad de que parlant amb la Fira que el solar quedés com un solar municipal. Sí, bueno, estan relacionades, no? Les dues preguntes. Clar, en principi és un solar del vaixell del complex de Firal, pertany a la Fira, però bueno, es poden fer els tràmits perquè ens el cedeixin, doncs, o puguin fer un ús que seria un ús d'equipament. Una altra qüestió seria pensar si l'equipament aquí és el que més ens interessa com a barri, i el que es podria demanar és una permuta d'aquest sol d'equipament que aquí tenim ubicat, traslladar-lo a una altra banda del districte, a una altra banda del barri, i el verd d'aquella banda de barri que no vulguem, traslladar-lo aquí i convertir això en zona verda. No? Ara mateix és edificable i el seu següent ús seria equipament, en el cas que... Sí. En ese caso, propuesta, ¿por qué no incluimos este tema tanto en el plan de actuación del distrito como en el comité de seguimiento? Es decir, incluir esto que no está incluido en las prioridades del PAN y del comité de seguimiento.
Bueno, se puede hacer, pero o sea, la necesidad de hacerlo ahora mismo, o sea, yo creo que un primer paso sería ver cómo la gira, qué intenciones tiene la gira respecto a este solar, que por ahora yo desconozco que tenga ninguno. En ese caso, pedir que el ayuntamiento, ¿no?, tome posesión de este solar y que, consecuentemente, en el momento que nos parezca indicado, hacer el cambio, si lo vemos interesante, de equipamiento por verde y verde por equipamiento. O sea que, en fin. No, yo lo digo en el sentido de que no esté integrado las acciones que tenemos proyectadas, esta sería un tema más a incluir en las propuestas de plan de actuación del PAC del distrito, entiendo yo. Eso daría oportunidad que lo debatiéramos en más profundidad, hiciéramos propuestas más trabajadas, porque aparentemente esta situación está yendo solamente por los cauces de ayuntamiento administrativo. No es un tema. No, o sea. Partémoslo, integremos los planes de actuación del distrito y a partir de ahí el consejo hace alguna propuesta en colaboración, por supuesto, del ayuntamiento. Pero partémoslo a nivel, si no se sabe si va a ser, si no va a ser, quiere alguien de la dirección. Yo lo que diría es que ahora, si tenía una amiga sepa que estáis en empresa, yo trabajaría sin ellos. Sí, que yo lo que haría sería clarificar una mica la situación. Igual no fer una despesa, no sé, ara si la cosa va per llarg, a mi em semblaria bé, amb pocs diners, que crec que val això, fer una actuació de una mica de ventatge i d'imatge bueno, i de dignificació d'aquest espai, perquè a mi, encara que és un espai petit, ha quedat maco, però s'ha fet una merda de va passar. Bueno, Sánchez, respon amb ell i si no... Jesús? La situació que és sí, la qüestió és la següent. Per una banda, això se'n diu urbanització provisional, perquè aquest solar, com us deia, no ens pertany com a districte, val? Que és un solar que pertany a la fila i que en el seu moment es va enderrocar, i que districte, en el govern anterior, em sembla que es va proposar fer-ne ús, i el que s'ha fet és, la fila ha cedit aquest solar que no té cap intenció actualment de fer-hi res, i per tant, el que s'ha fet és urbanitzar per part del districte aquest solar, però no se'l pot qualificar res més que solar provisional pel districte, perquè no és de la seva propietat. Val? Això per una banda. Per l'altra, la proposta que estem fent de façana ja és aquesta, vull dir, no vull dir que és aquesta, vull dir, prefereixo que provisional o no, és una regla de façana prou interessant, no sé si hi ha alguna altra, però en fi, la fira per ara no mostra cap intenció de fer-hi ús d'aquest solar. Per tant, això s'entén que es queda aquí pels anys i anys. I una altra qüestió seria avançant, fent passos amb el que deia justament, doncs, de dir, doncs, ens ho hem de quedar com a districte, però ara mateix ni la fira vol fer res més evident, ni ens ha costat cap tipus d'intenció a fer-ho. Per tant, això serà una plaça del barri de Porta de la Valla per molts anys, més enllà de si fem passos o no, de canviar-li la propietat. No del tot. Jo volia abundar amb això que ja s'està dient, que mentre no hi hagi permutes ni cap ni res, jo em sembla que el que és urgent és fer-hi alguna cosa. Si no hi ha cap més proposta que aquesta, doncs aquesta ja està bé. Però tal com està, fa una mica de pena. I d'això em sembla que el que s'hagi de fer, s'hauria de fer i aviat. Això vol dir que si entrem el vistiplau en aquest projecte, un mes o dos es posen a fer aquesta part de passada. Ho faria,
És de la Fira, la Fira de Roca, perquè aquell edifici té un risc, diguéssim, bueno, un risc, i bueno, visualment tampoc no, no, perquè està en males condicions. La Fira de Roca, per la seva responsabilitat, però no es planteja urbanitzar res. I que la Fira, com per qualsevol segons un altre propietari o consorciat, parir o ballaria i dir, bueno, doncs, aquí hi ha un solar pendent d'alguna finalitat que fa el districte és demanar la cessió d'aquest terreny, urbanitzar-ho i ficar-ho a disposició del veïnat. Val? En fi, és un tipus de solar que la Fira probablement no hi pot fer res tampoc, és a dir, no li donen per fer cap tipus d'actuació al respecte. Sí, la propietat d'això és de la Fira. I llavors, de la Fira, qui ho se'n pot fer? O sigui, quina classificació té? Si ella volgués tornar a fer la pèrgola... Equipament. Això és equipament. Tornar a fer la pèrgola seria equipament? No. No. O sigui, ella està d'alguna manera condicionada per l'ús? Vull dir, en el fons, és per entendre. Sí, sí, sí. Va, una cosa que és tipus privat, que quedi així, vull dir, per abundar amb el que deia l'Ignacio, això convé aclarir-ho una mica per donar-li un possible ús perquè passi a ser municipal del districte, perquè, a veure, per el que he entès, això és de titularitat privada. Ells deuen quedar condicionats per una cosa, però no deixen de tenir la titularitat, amb la qual cosa ells poden negociar amb l'Ajuntament el que sigui. Llavors, clar, jo no sé, vull dir, no tinc una idea clara, el que volia aclarir és això, perquè nosaltres en tinguem una possibilitat clara, com diu l'Ignacio, això ho hauríem de passar a un lloc que no sé quin és, per parlar-ne, perquè si veu alguna llum, començant a parlar, perquè l'enderroc d'això qui va fer, el privat o el públic? El privat. O sigui, ells han fet de forma voluntària l'enderroc d'això, l'han pagat i han cedit l'ús de l'Ajuntament. Mm-hmm. Vale, vale. És una cosa, diguéssim, no gaire usual, diria jo, una altra cosa que no els interessi o que sí, no, això jo em desconec. No? Però que no és una cosa de... El més normalito, entenc jo, és doncs, tirar-ho i ser clar-ho per mantenir la propietat. Perquè clar, això, quan es comença a passar per aquí i tal, no sé què diuen les lleis d'això, o sigui, això queda uns anys així. No? Però jo recolzaria aquesta proposta de l'Ignacio i doncs, bueno, parlem-ne, no? I el moment que es faci això que es presenta, però no ho deixem aquí perquè quedi així, de forma indeterminada. Va, esperem nota, no? I seguim treballant amb el... Sí. Espera. Ja, sí. Sí? Sí, sí, sí. Aviam. La façana com està ara és horrorós. Per tant, de moment, no podem esperar, i això em sembla bé, que la propaganda que hi ha allà pot ser una pantalla lluminosa d'aquelles que doni notícia. No, vale, bé, doncs ja estaria bé, ja estaria bé. Va? Ara, això jo demanaria que quedés pel nostre barri. Falten solars per equipaments. Dieu que és equipaments. Doncs que es faci aquesta sol·licitud que quedi per equipament i passar-ho a la comissió de seguiment del Consell de Barri, perquè dintre del pati, dintre de totes les idees que hi hem anat veient, què hi podríem fer aquí amb bé del barri. Aquesta seria la proposta. Afegim-nos a el que estan dient els companys. Aniríem perquè quedés el barri, que la comissió de seguiment hi treballés sobre aquest tema. Una cosa, llavors per el que parleu, perquè per no donar-li més voltes, pel moment provisionalment, veieu bé que es faci aquesta actuació? Sí. Aprovado. Ha dit que en bombes... Jo pregunto, la cessió del solar s'ha fet a l'Ajuntament ja? Sí o no? No. Hola, s'ha fet la qüestió.
És a dir, jo crec que l'Ajuntament, per gastar-se diners, ha de tenir una certa garantia de la cessió del solar, perquè si no, que ho facin ells. Es puntualitzem de que... Com deia abans el vostre company, un solar privat és difícil que accedeixi a l'Ajuntament. Però bueno, la Fira, diguéssim, és un consorci públic. Per tant, té una vocació també de servei públic. Per tant, si és un dels seus participants, que és l'Ajuntament, i té un interès, òbviament no actua com un privat qualsevol unilateral, sinó que actua com un públic, i en aquest cas hi havia una situació que era un solar que ells, diguéssim, obligació d'urbanització no tenien i per tant podien ballar-ho com un privat qualsevol, però hi ha un acord entre el districte i la Fira perquè es faci una sessió indeterminada, però s'entén a llarg termini perquè el solar té unes condicions, unes dimensions que són poc útils a la Fira, i això és així. Llavors el que s'ha de fer és veure, treballar en el camí d'arribar a un acord a la Fira, que hi hagi una sessió definitiva, a partir d'uns acords que vagin bé a dues parts, no? Òbviament. Però vaja, que ni tenim, creiem, el risc que invertit ja ho veurem transformat en algo privatiu per la Fira en 10 anys, jo diria, inclús, o més. Però en tot cas, com deia aquí l'Ignasi i els companys, continuem, no sé, treballem per aquesta proposta que des del Consell de Barri surt i que es demana que, no?, d'instal·lar les possibilitats de fer-ho ja com un solar municipal. Vindarem amb els detalls, perquè jo avui venia a explicar la pèrgola, és a dir, la façana de pèrgola, i no donaré els detalls urbanístics de quan ens hauríem d'atendre per pagar o per intercanviar amb la Fira. Per tant, arribem en aquest camp, però ara donem l'okei a la decoració de la façana, que òbviament necessita ja aquesta mà de pintura, de xapa i pintura, i continuem amb l'encàrrec que ens heu fet des del Consell de Barri. Us sembla? Míriam, hi ha alguna puntualització més sobre aquest tema? Bé, doncs el següent punt és la presentació de prioritats per presentar al PAC del districte. La Comissió de Seguiment i altres veïns han fet una tasca fantàstica en pormenoritzada de propostes d'actuacions al PAC, però des de la Comissió de Seguiment també s'ha vist que s'havia de prioritzar, per tal que les coses més importants anessin primer i llavors es tinguessin més en compte, evidentment, no? Domingo, un moment. Sisplau, jo us demanaria, per favor, que no parléssiu entre vosaltres, perquè els que estan a darrere dels que esteu parlant no s'enteren del que està dient aquí davant el conseller. Gràcies. Potser no és prou interessant, o sigui que no. Llavors, simplement és això. Llavors hi ha unes persones de la Comissió de Seguiment que s'han ofert a fer una presentació aquí al Consell d'aquestes prioritats. Llavors, és el... És que no m'agrada qui era. Jordi? Tu mateix? Ah, vale. No, encara. Per 10 o 10, però estic passant tocat. Primerament, lamentar que estiguem així, com sempre, no? Vull dir, els senyors i les rets, no? Havíem dit això canviar-ho, no? De fer una taula de discussió i de treball, però continuem igual, eh? Bé, doncs a instàncies del conseller vam fer una síntesi o escollir uns quants dels punts que hi ha en la proposta del PAC, o el PAC del districte, feta per aquí pel barri, i han sortit 9 punts. Concretament són dotar el barri
això, aquesta lectura que faré no, és, no té ordre de població, eh? Vull dir, no. No és que el primer que dic sigui el més important, eh? Vull dir, són 9 punts sense ordre ni medida d'importància. Dotar el barri d'una ludoteca. Aquesta qüestió ja l'arrastrem de dos exercicis anteriors, crec que hi ha, no? La ludoteca. El segon punt és dotar del servei d'un autobús que circuli per l'espina dorsal del barri, que és el carrer Sant Fructuós. O sigui, el que ja es va dir a la primera reunió, i escoltem, aquest any no volem passar, aquesta legislatura no volem passar-la sense que aquest tema de l'autobús sigui assolit, eh? que ho tinguem. Els tècnics de solució i els tècnics ja ho veuran, no? Tercer, limitar el trànsit al carrer Guatlla. No sé si algú de vostès passa pel carrer Guatlla, però és un exercici de valentia, eh? Perquè, vull dir, com que a més és costerut, vull dir, els cotxes, n'hi ha cotxes que ja van poc a poc, però és que n'hi ha que no, i no hi ha voreres, ni hi ha res. Aquí, això de limitar és un eufemisme, perquè en definitiva el que caldria és aquest carrer, o sigui, que no fos de trànsit, o en últim estrell que fos de trànsit pel veïnatge només. Això ja s'ha parlat a la comissió de seguiment i bueno, estem discutint-ho, no? El quart punt, elaborar un nou projecte del peri del turó. I està dit així amb tota la intenció. Elaborar un nou projecte, no tirar endavant el projecte que fa 30 anys que està pendent de quedar-se, sinó elaborar-ne un de nou, del peri del turó. Cinquè punt, ampliar i renovar la vorera del carrer Sant Fructuós entre Santa Dorotea i Sant Paulí de Nola. A més a més és un carrer que és un tram que llisca com quan plou allò, i és un tram dificilíssim, eh? És estret i a més no sé, hi ha un paviment que francament doncs, el que fa és propiciar les caigudes, no? Un altre punt és el sisè, remodelar el carrer Indíbil. És una remodelació, em sembla que és, vull dir, integral, o sigui, no hi ha, o sigui, el clavegueram sembla que no està fet, no hi ha, imagina't, o sigui, el carrer Indíbil. Setè punt, revisar el reglament dels consells de barri i de la comissió de seguiment, especialment en moments de canvi de govern. Això ho vam dir a la reunió anterior, és com també vam dir que això hauria de ser d'una altra manera, no així, però en aquest cas aquí el que es parla és de revisar el reglament dels consells de barri i de la comissió de seguiment per evitar que estiguem, que es torni a repetir l'any en blanc que hem passat en quant a qüestió de treball. La comissió de seguiment, per les qüestions de la contesa electoral i dels senyors que han sortit escollits, doncs, els hi costava a mi que n'agafava l'onda i tal. Bé, totes aquestes coses, entre títols i flautes, ens hem estat un any, pràcticament, sense tenir cap relació, ni cap reunió, ni cap sessió de treball. El vuitè punt és elaborar un protocol d'actuació en relació a la contaminació acústica del Parc de Montjuïc. Jo no sé què es dirà del tema del Parc de Montjuïc, però el Parc de Montjuïc jo no sé si és del barri o del barri, però qui ho pateix és el barri. A més, hauria de patir-ho també a l'altre barri, que és el poble sec. Som els dos barris que patim Montjuïc, en gaudim, però en patim molt. I aquest és un tema de... És un tema que en l'anterior legislatura ja estàvem a punt, ja hi havia un consens per tirar endavant aquest protocol d'actuació. Què vol dir protocol d'actuació? Pues que quedi ben clar quins són els límits de les actuacions en quant a soroll i en quant a neteja. I qui s'ha de fer càrrec d'això? I no només això, el més important, qui ha de vigilar que això es compleixi? Jo proposaria que ho vigilessin aquests senyors que sempre els veiem per aquí, que van amb una armilla groga i que posen denúncies als cotxes, aquests sí que els veiem, que estan al barri. Vull dir, aquests, els altres no els veiem mai. Però aquests sí, els fons que siguin aquests, però vull dir, clar,
fer un protocol d'aquests com es demana i que quedi amb el paper i que després ningú es preocupi de que això es compleixi, doncs estarem igual que sempre. I l'últim punt és establir, també en el parc de Montjuïc, un pla de mobilitat per les zones festives. Està lligat, el pla de mobilitat. Els que tenim el costum, mal costum, de passejar la bèstia que tenim, petiteta o gran, que hem de creuar el circuit aquest, que ara es diu de Ferrer i Guàrdia, vull dir, quan passem per aquest pas alienat, o pel de més amunt, vull dir, ens juguem la vida. Perquè això dels 40 no s'ho creu ningú. Els primers que no s'ho creuen són els Mossos d'Esquadra, que van cagant llets. Un dia un es va disculpar, va parar i va dir, escolti, perdoni, ja és molt això. Però, vull dir, és així, vull dir, no... Clar, tornem amb un mateix, és a dir, un pla de mobilitat, molt bé. Qui el vigilarà que això es compleixi? Aquesta és la resposta. I ja està, i aquests són els 9 punts que la comissió de seguiment vam acordar com a, diguem-ne, entre cometes, prioritaris per aquest exercici. Gràcies, Carles. Pregunta sobre aquests 9 punts. Sí, dime. Una aclaració. Supongo que el punto de plan de movilidad, supongo que es por redactado. Dice plan de movilidad para zona efectiva del plan de Montjuïc. Supongo que en la propuesta original era zona efectiva del plan de Montjuïc más toda la actividad ferial. Por supuesto, lo que pasa es que lo ha dicho efectivo, pero bueno... Por eso digo, una clarinet, supongo que es un problema simplemente de reacción. Bueno, el sentido del plan de movilidad era toda aquella zona... Todo lo que se refiere a las actuaciones que se hacen en la montaña de Montjuïc, que verdaderamente es lo que afecta al barrio en todo su sentido. Creo que los dos coincidimos, no solo nosotros, sino todos los de la comisión, en su momento esto se... Por eso digo como... Sí, para puntualizarlo más. Mejor expresado para que no quede limitado solamente a la actividad festiva. Porque hay veces que no es actividad festiva, porque es actividad de feria y también lo sabes. Sí. Espera que et passa el micro a Jesús. Sí. Està ben posat això de festiu, perquè encara que com a dins aquest que diu vostè, que dius tu ja, evidentment que ho abasta també, però vull dir, estem parlant de les activitats festives que dia rere dia es succeeixen a Montjuïc. Aquí podem incloure, evidentment, també la fira, el saló d'automòbil, tot això, vull dir, festiu és en aquest concepte, perquè les altres activitats, o anem a dir, els pocs dies de normalitat que té aquest parc, doncs, bueno, ja hi ha les normes de circulació i tal. Això s'estava referint al pla de mobilitat, també al tema de què passa amb el barri que queda incomunicat, Vull dir, quina solució se li dona? Fa molts anys hi havia uns carnets que et deixaven. Jo vaig tenir un pollastre enorme en el saló d'automòbil perquè no duia el carnet d'identitat. I bueno, al final em van acompanyar dos cubiles perquè jo vaig voler passar pel circuit que volia passar. Va, s'està referint això només, Vull dir que inclou això, Gràcies, Carles. A veure, Lluïsa, sisplau. Jo, el que volia recordar, que això de la mobilitat és molt interessant i sobretot jo el que demanaria és que incloguessin aquesta meravella que obriran el mes de juny, que serà el parc temàtic de l'Open Camp, que també que l'incloguin, perquè se suposa que hi haurà 5, 6, 7 mil visitants diaris, això depèn de quin barri ho han explicat, depèn de l'edat, la xifra, pot ser que hi ha 6 esdeveniments més grans. Penseu que les instal·lacions olímpiques es privatitzaran,
estaran tancades, i, bueno, no permanentment, però hi entrarà gent de pagament i bueno, has de suposar que hi haurà una altra... Bueno, és la meva visió. O sigui, jo penso que com a mínim s'hauria de demanar que en aquest pla s'inclogui els visitants aquells de la zona olímpica. I també una altra esmena, també són afectats els barris de Can Clos i del Polvorí, pel tema dret, no només el poble cèntric. Sí, perdona, quan vam fer la presentació de l'OPE en el poble sec, un servidor i l'anària, representant a l'associació, tu també hi eres, i ja saps que vaig demanar tot això amb el director. I va dir que ho teníem present, molt present, molt present. No vull dir que està demanat, eh? O sigui, s'ha de demanar a l'Ajuntament. El director és un promotor i és un privat. O sigui, jo penso que el diàleg s'ha de fer amb l'Ajuntament, no amb el privat, que és el que paga el lloguer. Presidia la reunió la consellera del barri, eh? Per això dic que era l'Ajuntament que estava allà, no era un altre. Eh? Jo em vaig dirigir parlant amb ell, però amb la consellera que estava allà. Eh? Sisplau, doneu... No, és que, més que res, perquè aquí hi ha molta més gent. No, era per sintetitzar. Vale, d'acord, s'admet, s'admet, de moment. A veure, hi ha algun punt més que... Digui, Paco. Vale, després... Vale. No, és que un tema que l'altre dia en el concentrari que hi ha de gran se volia plantear que tot aquí també en el concentrari o en el concentrari és el problema que tenim con el natura 37 i el 15. Jo crec que això és muy interioritari perquè no s'afecta en cada dia i jo de les reacciones. Últimament hem tenido conocimiento por yo no me he dado cuenta, pero mi vecino ha dicho que ya se ha suprimido el servicio los domingos del 37. Hay mucha, cada vez alarga más la frecuencia y cada vez tenemos peor acceso a algo que para la gente grande y para todos los vecinos del barrio, que es el acceso a Manso y a los y luego el acceso a un centro como es San, que es donde tenemos toda la conexión de ferrocarril. Porque eso es muy prioritario. Yo también no tenía conocimiento, me enteré a través de la Comisión de Seguimiento del autobús de Barri, que es muy importante también, porque esta cuesta, lo que estamos en actividades que vamos a tener con el resto de la organización, la cuesta se nota, pero creo que el 37, perdón, el 67 y el 109 son muy prioritarios. Y este es lo que se debía incluir dentro de esta prioridad. Vale, tener nota. Sí, jo volia intervenir per tomar el suport de les propostes, que és la de la pavimentació i dignificació de Cabretil. No sé, nosaltres els veïns de Cabretil hem viscut una mica amb una certa irregularitat, i que semblava collonut que s'haguessin arreglat els diferents carrers que ens envolten i resulta que el carrer, bueno, el Sant Germà, que té més trànsit per sortir a la Gran Via, que és Indivi, però sempre s'ha d'oblidar, i no es fa, i és que ja estem una mica farts i creiem que si no es fa en aquest mandat, però bueno, haurem de fer, no sé què farem, però segur que no ens quedarem quiets. A veure, és una reivindicació des de fa molt de temps, no entenem les raons per les quals no s'ha fet, ni ningú ens les ha donat. Recentment es va portar una carta de suport de totes les comunitats de veïns i bueno, jo vull remarcar que aquesta adaptació ha de ser una prioritat perquè ara en el barri tenim un carrer que, bueno, que fa fàstic que quan les condicions, les corrides del Divi són una merda, en paraules molt senzilles, i no pot ser. I aleshores jo no suporto en aquesta petició. Alguna pregunta més? Yo tengo otros dos puntos de seguridad. Vale, un momento. Esto lo pasaremos a ruegos y preguntas, si no os sabe mal. Ahora estamos hablando de los puntos, perdón, estamos hablando de los puntos concretos que se pidió por parte del distrito, nos pidió que de todo lo que se había trabajado,
se escogieran unos puntos. Eso no quiere decir que todos los demás no sean importantes, todos lo son, pero se dijo que se escogieran unos, y por eso se intentó hacer con toda la buena voluntad, coger lo máximo posible que abarcara aquellas partes del barrio que han sido marginadas durante más tiempo y que tocan ahora. Pero en ruegos y preguntas se podrán hacer más preguntas referente a esto, que después, si incluso si es preciso, se tiene de incluir en el proyecto del PAD, se puede incluir, pero es diferente. Perdón, era para clarificar esto. Sí. ¿Es sobre aquests 9 punts? Sí, vale. Jo vull insistir en el del carrer Indíbil, perquè el tema del carrer Indíbil, tots els veïns d'aquí saben que per baixar i creuar la Gran Via en dues direccions només tenim Sant Germà i Indíbil. Sí, sí. Llavors és un tema de contaminació acústica per la quantitat de trànsit. Jo el que considero és que si un carrer està putejat d'aquesta manera, per lo menos hauria d'estar mimat per l'altre. I el que vol dir és asfaltar, tots els carrers del voltant s'han asfaltat, el nostre només han posat parxes, canviar les voreres i treure una línia d'aparcaments. Tots els carrers s'han fet així. Ja no demanem l'arbrat, però per lo menos una dignitat de carrer. I després també considerar que la Guàrdia Urbana podria considerar la cruïlla de Sant Fructuós a Mintillo, on allà hi ha dos canvis de nivell, que allà hi ha accidents, s'ha posat un mirall, però no veiem que allà aquesta sigui la solució, perquè contínuament tenim problemes allà. Per tema de visibilitat, potser alguna solució seria canviar direccions, etc. Però seria un tema mirall també. Vale. Hi havia alguna pregunta més? Ah. Referent als 9 punts, eh? Sí. Vale. Volia fer incidència sobre els 9 punts, destacar-ne un, primer perquè m'afecta, però d'altra banda perquè crec que té més importància que... que és l'únic que afecta directament sobre les vivendes de les persones, no? Que és el tema del fer i del turó. Jo entenc que totes les sol·licituds dels 9 punts són molt legítims, de fet estic d'acord amb tots, però m'agradaria que estigués en compte la singularitat d'aquest punt, en el sentit que té a veure amb la vivenda de les persones. Tenir la vorera bé ens preocupa, però que ens fotin la casa balla ens preocupa més. Amb la qual cosa entenem que aquest punt número no sé quin de la llista no és un punt més, sinó és un punt pues, important. No? No, una cosa. Quan el Carles ha parlat, ja ha concretat que no perquè estiguessin posat per 1, 2, 3 vol dir que un sigui més o menys important que l'altre. S'ha entès, però bueno, volia fer la distinció igualment. Correcte. Gràcies. Vale. Respon? Senyor Domingo? Ops. Bueno, ja bastant poc que se responda perquè estic gairebé d'acord amb tothom. Tant el carrer Indíbil com... Bueno, el carrer Indíbil és una de les prioritats urbanístiques del barri, del districte, i lluitarem perquè això es faci en aquest mandat. Després, també, bueno, jo explicar una mica també l'Open Camp, no? El projecte de l'Open Camp per a les persones que potser no coneixen encara i no han estat a les presentacions que es van fer a cada barri per part de la direcció de l'Open Camp. És un parc temàtic que s'obrirà fent servir les instal·lacions de l'estadi olímpic de Lluís Companys i altres instal·lacions que hi ha al voltant. Nosaltres ens ho hem trobat, entre cometes, o sigui, no hem pogut triar perquè bueno, ha sigut un projecte que es va endegar o es va fer el contracte del mandat anterior, però de totes maneres ja estem prou interessats en que pensem que és un projecte molt interessant pel districte en molts aspectes. I en el tema de mobilitat, que potser és el que més evidentment hem de lluitar perquè no afecti els veïns i les veïnes, doncs estem molt a guai també i lluitarem també perquè doncs no hi hagi més problemes encara de mobilitat aquí al barri. Doncs estem molt, molt, molt sensibilitzats amb aquest tema. I també bueno, amb l'Àlex també coincideixo que el peix s'ha de desencallar, s'ha de fer alguna cosa, doncs,
si no podem el districte no arriba a tenir els diners per fer les indemnitzacions que com voldríem, doncs hem de revisar, no? Hem de revisar aquest pedir, provar de, doncs, bueno, de fer millores en els carrers, en aquest mandat. Llavors sí que estem d'acord amb tot. No sé si m'he quedat amb alguna cosa. Carles. Una cosa, aquesta cançó de què ens ho hem trobat, clar, és una cançó que cada exercici la sentim. Vull dir, diguin que ja els hi està bé, perquè clar, també s'han trobat el tema dels hotels i els hotels els han aturat. Per tant, això de que ho hem de fer perquè ens ho hem trobat, jo, en fi, no ho sé, vull dir, hi ha mecanismes. Si vostès no hi creuen en aquest tema, o si vostès veuen que hi ha una manifestació important per part del veïnat, perquè hi ha elements de tot ordre per o bé avantir o bé avortar aquest projecte. Però tirar endavant el projecte perquè se l'han trobat, ho trobo, en fi, vull dir, molt pobre d'argumentació. Sí, ens ho hem trobat, sí. El contracte està fet amb el govern anterior, sí, això és cert. No és una excusa, no, el contracte té unes clàusules que per rescindir-lo són unes quantitats molt importants, val? Això per una banda. Per l'altra, nosaltres el primer que hem fet és revisar el conveni i el que suposa aquesta proposta. Els diners són de tots, oi? La zona de l'estat olímpic té un dèficit estructural de manteniment de 2,5 milions d'euros anuals. Val? Això és el que costa mantenir tota la zona de l'àrea olímpica. Val? El contracte aquest suposa uns ingressos per les arques municipals bastant importants, entre vàries per cobrir aquest dèficit. Però per altra banda hem mirat amb lupa quin era el grau de privatització de l'espai públic, que és el que també ens preocupava després de la mobilitat. La mobilitat és el primer que ens importa i el primer que ens preocupa, i sobretot per aquest barri. Per tant, haurem de veure com es desenvolupa. Nosaltres tenim el compromís, i ells tenen el compromís, de portar, diguéssim, mitjans de transport col·lectiu que permeti arribar a dalt sense un transport de vehicle privat molt important. Val? El que seria la segona part que us dic que ens importa molt, que és el de la privatització d'espai públic, directament és mentida que es privatitzi espai públic amb aquest projecte. Val? Es pot dir, però de forma radicalment, no es privatitza espai públic amb aquest contracte. El que fa aquest contracte és facilitar una activitat privada, certament, dins d'espais on actualment estan tancats i estan tancats, que són el Lluís Companys, quan no hi ha activitats, la resta d'equipaments que també formen part de l'àrea olímpica, els exteriors de tot això continuen sent de pas públic, no hi ha cap tipus de barrera ni privativa ni de cap tipus. El que es fa és una activitat a dins dels espais quan no hi ha activitats habituals en aquests espais. Si hi ha un equip de beisbol que utilitza el camp de beisbol que en aquella part, darrere l'antena, no? Doncs continua fent la seva activitat, i aquesta activitat privativa només funcionarà quan no hi hagi una activitat diguéssim pública o utilitzada per altres ciutadans. Va? Més direm, o sigui, el projecte suposa recuperar espais públics tancats. Mireu si la cosa és gran, i nosaltres no es volem vendre el projecte. Aquest és el mèrit del govern anterior, que acceptés aquest projecte, val? Les coses com són. Espais públics que actualment estan tancats perquè resulta que de poc manteniment, de mal manteniment, no permeten estar oberts perquè estan en males condicions. El conveni suposa, per part de l'empresa, una inversió en aquests espais públics que permetran tornar a ser oberts. Val? Perquè els espais públics, els laterals de l'estadi o zones que havien quedat tancades perquè hi havia, doncs, l'asfalt o el que seria, en molt males condicions, això es repara per part de l'empresa i s'obre a ús públic de qualsevol ciutadà.
funcioni en aquell moment l'activitat o no. Era una qüestió que fins ara estava tancat i s'obrirà. S'obrirà perquè hi haurà una inversió suficient perquè pugui ser obert. Val? La companya de la CUP, capgirem Barcelona, deia que bueno, els seus companys, qualsevol conseller, estem intentant veure si podem fer-ho públic en la seva totalitat, el contracte de PCM, perquè això és un contracte de PCM amb Open Camp. Ella i els seus companys a l'Ajuntament i qualsevol altra persona que ho demani hi pot accedir, és accessible, i estem treballant perquè sigui accessible per a tota la ciutadania el contracte. Però tenim alguns problemes de lo que seria la llei de protecció de dades i lleis d'àmbit contractual que a vegades no coneixem i pensem que ho podem fer. Ho estem intentant perquè sí, però tothom hi podrà tindre accés. I el que vulgui veure de vosaltres, podem comprometre'ns que en un curt període de temps que puguem esborrar totes aquelles parts que siguin sensibles pel contracte, posarem a disposició el contracte perquè entre tots, quants més ho siguem millor, veiem quina és l'abast del contracte i el que suposa per la ciutadania. Amb això no ens eximim de dir que el tema de mobilitat és un tema calent i per tant hem de veure com es resol intentant evitar al màxim el nombre de transport privat que accedeixi a aquesta activitat en concret. Dic que això ara, segons aquestes paraules, sembla que hi ha decisions de... O sigui, les zones, per exemple, com que és la plaça d'Europa i tot això, allà hi haurà instal·lacions o no? La plaça d'Europa. És l'espai que hi ha a l'estadi i a l'INEF. No, o sigui, instal·lacions més enllà del que està ara mateix, diguéssim, tancat perquè sigui un camp d'entrenament de beisbol o el que sigui, no hi ha. O sigui, els espais que actualment són públics, no hi ha cap que es tanqui. Cap ni un. Cap dels espais entre instal·lacions, cap dels espais... Allò es transita habitualment com fins ara. Sí, al principi la informació que jo tenia no era aquesta, però bueno. De tota manera, una reflexió només. Però vostè va estar a la presentació? No, no vaig estar, no vaig ser. Bueno, recordar que vam fer una presentació, cosa que no s'havia fet en el govern anterior, això sí que és cert, diguéssim, d'intentar, abans de tot, presentar-ho als veïns i dir, bueno, aquí està el contracte, aquí està els senyors de l'Open Camp, que fins ara ningú no se'ls havia presentat, i expliqueu què és el que voleu fer davant dels propis veïns. Ja està, només, o sigui... No sé si algú de vostès hi va estar, si té algun dubte respecte a allò que es va explicar i tal, també ho pot manifestar. No sé si... De tota manera, jo el que volia, la meva introducció només és un tema de reflexió, és a dir, aviam, jo no sé si hi ha la Casa de Campo, el Bois de Boulogne de París, el Central Park, no sé, de París sí que sé, a Madrid no tant. Aquesta dèlia que hi ha d'aprofitar l'últim racó del parc de Montjuïc per fer-hi coses, jo em sembla que això, en aquests altres llocs que he dit, i altres que hi poden haver, no és així. Però vostè parla que hi ha dèficit de... Bueno, suposo que els parcs naturals deuen tenir la seva despesa. Però clar, vull dir, Montjuïc, el parc de Montjuïc, en molts anys que un servidor porta de vida, vull dir, ha variat tant quant a la tranquil·litat de poder passejar per allà. Vull dir que és una cosa, vull dir, però és que això forma part d'aquesta dèria de dir, no, mira, aquí hi ha un espai, aquí podem fer una activitat. Coi, si la primera activitat que tindria que tenir el parc és anar a passejar i estar tranquil. La reflexió és acabar. Bé, una cosa, d'aquest punt concret, A veure, el Jesús i després vostè. Li sembla bé? El punt de concreto de los temas de igualitat
Es de los 9 puntos de prioridad. Sí, los 9 puntos. Estamos en la... Es que es uno de los de 9 puntos. Lo que pasa es que ha derivado hacia este punto en concreto, pero es dentro de los 9 puntos. Aún no hemos pasado a pregos, aún no hemos pasado a ruegos y preguntas. Entonces sí pido bé, jo en principi t'agrairia l'explicació que has fet. Jo no he estat a cap presentació d'aquestes que s'han fet, però he trobat pedagògic el que has dit i la possibilitat d'entrar més en detalls, que és quan les coses es coneixen, trobo que això és satisfactori. Llavors, a part de l'agraïment, m'agradaria introduir que va lligat amb això dels plans de mobilitat i els protocols i tal, amb aquesta qüestió que comença, valorar determinades contrapartides en el barri en funció de l'ús, perquè això serà una activitat privada que l'Ajuntament, nosaltres els està a prop, podrem veure el grau de compliment que es fa amb el que s'ha posat, no per retreure-t'ho, sinó per veure si la cosa amb aquesta línia, però segur que això generarà uns beneficis en els quals jo crec que el barri hauria de posar la mà, no perquè ens facin cap terror individual, no, sinó perquè ens facin alguna contrapartida en la servitud que de segur tindràs, vaja, no sé si serà segur o no, però vull dir, així com venim reclamant ja en aquests 9 punts prioritaris que això s'estudi, en aquest punt que ha de començar, jo crec que ja seria interessant ja afegir-lo, diguéssim, no? quan això es tingui en compte i es vagi fent, vagi agafant forma, que aquest petit detall ja es pugui situar, no? Aquesta seria una mica la qüestió, no? Que aniria en la línia del que hem dit dels protocols i les mobilitats i tot això, no? Però això és allò de diríem, doncs, una contrapartida, més diu, no? A nivell comercial és una contrapartida, és que era una cosa que s'entén clara i després es pot veure quin tipus de contrapartida, etc. Sisplau. Hola, Luis. Vamos a ver, yo sobre el tema ese de movilidad y todo eso, yo vengo como vecino del barrio y como usuario del campo de rugby de la Cucharra. Según tenemos entendido hace tiempo, en Montjuïc ni se pone ni se quita una piedra que ya estuviese en su sitio. Eso es lo que nos han vendido siempre desde el ayuntamiento. Resulta que se ha hecho ahí delante de Serraima un estadio de adiestramiento de perros y no sé qué, que además se patrocinaba por una empresa privada, Affinity. El Club Pompeya ahora pasa a ser pistas de tenis municipales y se ha hecho una obra de la hostia. Y en el caso del campo de rugby, que se ha mejorado evidentemente, resulta que allí estamos cada día de la semana, sin excepción, del orden de las 90-100 personas utilizándolo, de los dos clubs, aparte de colegios que van a hacer otras actividades. Entonces resulta que hemos pedido, o sea, el castillo está totalmente a la intemperie, no hay ningún tipo de resguardo y tenemos el orden de los 205 niños a partir de 4 años, que es la escuela de formación. Y están allí por las noches, o miércoles noches o por la mañana, y si hace frío los padres están aguantándolo. Hemos pedido, pagándolo nosotros como concesionario, o sea, la concesión nos la han pedido nosotros, y hemos pedido de poner barracones, no instalar, o sea, no obra ni nada, todo denegado. O sea, el ayuntamiento nos da unas normas y en 70 metros cuadrados no metes ahí 100 personas, que son las que suelen estar ahí, que vienen a recoger a los hijos, y, o sea, no se nos permite hacer nada, ni poner ni un módulo ni nada, aparte, evidentemente vestuarios ahí, pero no podemos tener nada. Entonces la venta que nos hacen es que en Montjuïc ni se pone ni se quita una piedra. Entonces claro, ves
que se va a plantear, o sea, no estuve en la presentación tampoco, no sé hasta dónde quieren llegar o dónde se va a hacer, si solo va a ser reutilizar lo que ya se ha hecho, pero en cualquier caso los dos vecinos que tenemos, que es la pista esta de adiestramiento y el club de tenis Pompeya, o sea, por ahí eso no ha funcionado. Nada más quería dejarla. De los dos nou punts, alguna cosa més? Sí, una pregunta. Bueno, anem a fer una cosa. Si a tots us sembla bé, tu i després vostè, els dos, i llavors passem a prems i preguntes que verdaderament ja hem començat, quasi. Però anem a acabar aquest punt i passarem a l'altre. Bueno, los 9 puntos y una asociación general de del último tema. Vale. Como le estaba, me entero ahora. Vale. ¿Ahora? Sí, ahora. Está dentro de los puntos prioritarios la ludoteca. Pero recuerdo que habíamos, desde la mayoría de pensionistas, habíamos hecho una aportación en el sentido de que la ludoteca podía, dada la situación actual, de que la tarea de los abuelos pensionistas llevando a sus nietos a las actividades, la ludoteca se transformaba en un espacio no solamente principalmente de los niños, pero no solamente. Entonces, como a su vez, entre las carencias del barrio, que ya está recogido, pero no se pone prioritario, está Casal de Jim Grant, la idea de María Pensionistas es que para aprovechar equipamientos públicos, quizás se estudie la posibilidad de que en el espacio de ludoteca a su vez se habilite algún espacio. Ignacio, esto está contemplado en el proyecto de la ludoteca. Sí, vale, completamente. Perfecto. Es que está, ya está. Estaba respetando tu, como estabas hablando, era respetar. Pero es que lo que estaba así. Del segundo tema muy general, él hizo unas reflexiones, yo también. Hay un problema que padecemos los que vivimos al lado del Montjuïc, que es el problema de que el Montjuïc es una parte de toda la ciudad, pero una parte no es que sea nuestra, pero sí nos afecta directamente. Entonces, vemos con mucha inquietud, que las actividades y las instalaciones del Montjuïc, directa o indirectamente, comienzan a ser objeto, no digo violación, pero comienzan a ser objeto de negocio. Entonces, veo con preocupación y creo que no tomamos medidas que podrían ser, en este caso, como las actividades siempre son de negocio, pongamos tasas de negocio, como dice el compañero. Es decir, el barrio sufre efectos. Hacemos contratos y todo lo demás, pero el que disfruta de las instalaciones, que generalmente son públicas o con gran inversión pública, sus ganancias se las llevan ellos. Existe la tasa. Entonces, en el distrito, en los presupuestos del distrito, nunca he visto que haya una tasa que grave las actividades privadas de ganancia en el... Hay una tasa general para todo el ayuntamiento, pero no veo ninguna tasa específica que puede ser del distrito para compensar
las inversiones que después tenemos que hacer en el distrito para, para evitar las consecuencias de esas actividades. Vale. Propuesta, soy más radical que él. Incluyamos en el presupuesto del distrito tasas concretas por uso del Montjuïc. Sisplau. Sí, jo molt breument, també té relació una mica amb el tema de l'Udeteca en dos aspectes. Un, és una pregunta, s'ha previst algun espai concret per incidir la biblioteca, perdó, la ludoteca? I dos, ja que sí, està contestat, jo crec que la ludoteca ha de tenir un concepte més ampli i ha de ser un, perquè avui en dia ja s'està estenent això, i ha de ser ludoteca espai familiar, és a dir, perquè avui entre els avis se cuiden o el que sigui, i a més amb un ventall d'edats a vegades superiors una mica als criteris que té l'Ajuntament. Jo, fixa't, això fins i tot ho puc contestar jo. Anem a veure. L'espai és Can Cervera. En Can Cervera és Font Florida número 1. La primera seu de l'Associació de Veïns, pues allí. Exacte. Pues aquí mateix? Aquí. No, tu estàs parlant de Font Florida 54. No, la número 1. La primera que va haver-hi. Anem a veure, allò s'està treballant i la comissió de seguiment i a dintre de la comissió de seguiment s'està treballant en aquest sentit. Un espai de marge, de verd, al costat? Anem a veure, hi ha un jardí. Hi ha un jardí. És el millor que pot tindre tot. Bé, anem a veure. Com em sembla que ja hem parlat... Sí, perdona, que havia de respondre, no?, del tema de la contrapartida del Plan Camp. Vale, sí, perdó, tens raó. Ah, jo. No? No sé, la contrapartida del Plan Camp està molt bé, no?, però vull dir, jo crec que hem d'exigir inversions als nostres barris, més enllà d'on surtin aquests diners, perquè si no es podien posar a discutir... Jo no sé quin és el pol d'atracció del turisme a Barcelona i la gent de la seva família et demanarien que invertissis en els seus... No? Jo no sé, el Parc Güell et diria, bueno, nosaltres aquí estem... No? És una bossa comuna, el que hem de fer és dir, vale, hi ha unes determinades zones de la ciutat que estan més estressades justament per aquesta activitat que ens generen, diguéssim, ingressos i que mereixen tindre una consideració especial. Més enllà de la necessitat que hagi o no aquí dalt un recurs d'aquest tipus, Font de la Guàrdia, doncs, té més de mobilitat, té més d'equipaments, està necessitada i per tant ha d'estar contemplada en els pressupostos de l'Ajuntament, però d'una forma, diguéssim, coherent, no perquè aquí tinguem... No, aquella de les mines del rei Salomón, muntarem els carrers a mort, no? Vull dir, tampoc no és aquesta la qüestió. És a dir, s'ha de adequar necessitats a inversió. Vull dir, l'important és que sigui, hi hagi una coherència entre necessitats i inversió. Jo crec que amb això és el que hem d'estar treballant i amb el que els veïns, diguéssim, han de reivindicar, que són quines són les seves necessitats reals i quines són les capacitats reals d'inversió de l'Ajuntament, també. Llavors, el tema de Can Cervera, seguim treballant a la comissió de seguiment, però ficar-hi una ludoteca i un espai, diguéssim, per gent gran a Can Cervera, jo diria que, amb metres quadrats és inassumible, però bé. Anem a veure. En fi. Xavier, el que volen és que els avis poguessin tindre els nens a dintre a la ludoteca i ells poguessin estar al jardí. Fixa't si he captat en seguida la idea de la gent. Mentrestant tenim un espai de joves també, no?, del barri, amb unes condicions molt precàries i que també els hem de buscar algun emplaçament. Jo estaria més per buscar espais grans per una ludoteca i un... De més a més. Bueno, això, ho discutim. Una altra cosa, abans hi havia el senyor que parlava del tema del rugby i tal. Primer, dic que el rugby pertany a l'IBE, que és l'Institut Persones Esports, que és, evidentment, l'àrea de l'Ajuntament que tracta tots els temes de suport.
El tema de la muntanya del parc de Montjuïc és així, hi ha un pla de protecció de la muntanya que no permet, diguéssim, posar o treure pedres. A poques paraules ve així, és així, eh? Però jo no sé com van fer el tema de, que vostè deia, que hi ha la Fuixarda, que hi ha aquell espai d'entrenament de gossos. De moment que ja van fer el del túnel de Salada, em sembla bé. El que van portar és en tot cas, jo diria que això, l'IBE ho té contemplat, la inversió en el que seria el camp de rugby de la Fuixarda, sí, i que es contemple en unes dues possibles inversions per aquests anys de legislatura. Perquè nosaltres llavors, ja dic, però deixem-ho aquí, en tot cas no és responsabilitat del districte com de l'IBE. En tot cas, nosaltres com a part del parc i com a part del districte podem estar pendents de què s'hi fa o no s'hi fa i empenya l'IBE perquè ho faci, val? Però en fi, no és responsabilitat, no surt de les vostres marques del districte. Que nosaltres no es ponin, no tant discusses i a dalt s'hi hacen unes obres que meteron ni un ahí a sacar. Bé. Una altra cosa, només breu, per acabar diguéssim del PAT i tot el procés que s'ha fet en els consells de barri, les comissions de seguiment, les aportacions que s'han fet a les associacions de veïns, com va ser aquí el cas de... Font de la Guatlla, que ens van com aquí diu, no? Però del PAT, avui els hem resumit en 8 punts, jo crec que seria qüestió de reforçar aquests 8 punts aquí dins, no? Que seria la plataforma de Decidim Barcelona, aquesta és la plataforma que l'Ajuntament ha posat a disposició de la ciutadania per engegar els processos participatius que es faran d'aquí endavant, però l'hem estrenat amb el procés participatiu més important, que considerem que és el PAT del PAM. El PAT és el Pla d'Actuació del Districte, el PAM és el Pla d'Actuació Municipal. Llavors, aquí dins d'aquesta web ja és, diguéssim, l'accés és molt senzill. Es busca Decidim Barcelona, s'accedeix i amb un usuari pot accedir i pot fer propostes i votar propostes. Només poden fer propostes i votar propostes aquells que estan empadronats a Barcelona, òbviament. Poden fer propostes i no votar aquells que no estan empadronats a Barcelona també, però votar només poden votar aquells que estan empadronats a Barcelona. Llavors, aquí dins tenim ara mateix propostes tipus aquesta, que correspon a... Sí, sí, bueno, s'han de registrar, no? Jo no m'he registrat, però en fi, s'entra aquí, es fa el registre ràpidament amb un correu electrònic. No se les passarà totes ara, no? Com? Se les passarà totes ara aquí. No, només informo per la gent que no la coneix o que... Llavors s'accedeix a un correu electrònic i una contrasenya i a partir d'allí es pot fer les propostes i el funcionament és molt senzill. Aquí al costat trobareu un menú on s'hi posa per districte el filtre per poder veure només les propostes de districte. Això aquí són les propostes, diguéssim, del PAT de govern. Hi ha un PAT de govern que s'ha presentat i que està introduït aquí també, i que es pot votar i es pot comentar, i en fi, després ja les propostes a títol individual, com a mèdic o no que surt aquí, bueno, en aquest cas no, perdona, aquest és del Consell de Barri de Sants, que va sortir el Consell de Barri de Sants i s'ha incorporat aquí. Aquest, l'Eli Rolando, per exemple, ha fet aquesta aportació i aquí rep els vots de la gent que creu que aquesta és una proposta a potenciar de cara a la definició final del parc. Aquest procés de participació ve reforçat per una sèrie de debats a tota la ciutat, debats a nivell de barri i de districte, que s'estan fent actualment, que també s'incorporaran en aquesta web. Tot aquest procés de votació i d'incorporació de propostes arribarà a mitjans d'abril, la setmana del 15 d'abril, es tancarà aquest procés, i llavors serà el moment del govern i l'oposició debatre conjuntament per aquelles propostes que creiem que han de ser, poden continuar el seu camí o poden ser, diguéssim, adaptades a d'altres que són calaixos més grans que poden donar sentit a aquella proposta, que potser és més petita i es pot juntar amb una altra de més gran. I finalment es farà una proposta de PAT a votació del districte, en el cas del PAT, i a votació del plenari de Casa Gran, en el costat del PAM,
i aquí serà doncs, el pati i el PAM que aquesta ciutat tindrà pels propers. Llavors ja seran 3 anys perquè això més o menys acabarà el juny, juny-juliol, si hi haurà la proposta de final del PAT i PAM. Val? Alguna pregunta al respecte? Sí, decidim Barcelona. Si fiques al buscador, decidim Barcelona i ja et sortirà com a primera opció la web. El PAC de gobierno, en principio, se ha... El PAC, o sea, este, dependía de los usos de Orfeo de Sants, que ves aquí el icono del ayuntamiento, este sale del PAC que en el distrito el gobierno presentó, ¿vale? Estas propuestas son previas al proceso participativo, son previas a lo que serían las propuestas de los consejos de barrio, son las que venían en cierta forma en el programa electoral de Barcelona en Comú, en este caso, ¿no? Y están trasladadas a, un, ¿no? a una propuesta de actuaciones y políticas a hacer en el distrito. Pero valen igual, o en cierta forma están a un nivel similar que las que aportan pues un consejo, las que han salido en un consejo de barrio, las que proponen un ciudadano y reciben muchos apoyos, o en fin, evidentemente las que vengan de entidades, las que vengan de un consejo de barrio, sean tomadas en cuenta en un nivel superior a las que aporta un ciudadano, porque entendemos que las entidades están conformadas por, ¿no? por varias personas que representan grupos de ciudadanos y los consejos de barrio también son espacios de participación donde en cierta forma se genera un debate y unos consensos que obviamente tienen una fuerza superior a una propuesta única o individual. A mí me parece muy difícil porque yo lo que pensaba proponer ahora con respecto a las propuestas aquí en el Consejo es que a veces se repiten muchas cosas anteriores y yo creo que se debería someter a votación y las prioridades del barrio y luego introducirlas dentro del pacto de la propuesta del ayuntamiento para así darle prioridad, porque se repite mucho lo mismo y cosas que vienen de reuniones anteriores, por ejemplo, como la biblioteca se repite. Entonces, si se organizase de igual manera que ustedes lo organizan priorizando unas cosas y aquí se priorizase, tendríamos el punto de vista no solo de la gente que participa en el Consejo de Barrio, sino de la gente que está aquí. Porque, esto es el Consejo de Barrio, ¿verdad? ¿Cómo? Esto es el Consejo de Barrio. Por eso, exactamente. Pero las propuestas que tienen los directivos del Consejo de Barrio parecen ser diferentes o diferentes, no coincidimos en todas. Sí. Y entonces si se sometiese aquí a votación para priorizar, porque yo veo que el ayuntamiento sí que organiza cosas y nos da cosas, pero generalmente son cosas pequeñas y sencillas que incluso muchas veces podemos pasar. Y hay cosas muy importantes como lo del ruido, la de la organización de las actividades, lo de Montjuïc, que son supremamente importantes y el ayuntamiento parece que, la verdad, me parece bien en el sentido de que ustedes tienen que priorizar ciertas cosas y las cosas que a ustedes son fáciles de organizar, pero también nosotros tenemos prioridades. Creo que se debería someter a votación y subir en orden de importancia también esto. Perdón, tengo el gusto de hablar con... Vale, mi nombre es Luis Maté y soy de la comisión de seguimiento, aparte de ser de la asociación de... Vamos a ver, todo lo que se habló en la anterior Consell de Barri fue incluido en el proyecto para presentar en el ayuntamiento como necesidades del barrio. Todo lo que ustedes dijeron se incluyó. Lo único que, como es un decálogo muy amplio, nos pidieron de que de ese decálogo sacáramos 9 puntos para esta ley. Pero eso no quiere decir que los otros puntos decaigan, se mantienen y se defenderán. Pero nos han pedido que racionalicemos
9 puntos, nos dijeron 5 y nosotros nos lo hemos bueno, digamos que nos hemos pasado de 5 y hemos presentado 9. Pero lo que quiero decirle es de que todo lo que ustedes dicen queda plasmado y se defiende como proyecto común. Sí, pero lo que yo digo es que hay cosas muy importantes de base. Es que todo es honesto, todos son de base, son importantes, claro. Y que las deberíamos luchar y priorizar aquí delante de los gobernantes, pues para eso mismo, para que tenga más peso. Bueno, lo que... tomamos nota. No sé vamos, si... Vamos a ver, yo creo que ya... Dentro de esto, no, yo acepto lo que dice, que conste que no le llevo a la contraria, al contrario, lo que quiero defender es su propuesta. Yo ya creo que como están entrando ya en puntos de, en el último punto de ruegos y preguntas, yo creo que ya podríamos entrar sí. Ya en este tema. Yo solo quería matizarte una cosa, que has mencionado la palabra directivo, o sea, en realidad, aquí hay dos organismos o dos grupos de personas que trabajan coordinadamente. Una es el Consell de Barri, ¿no? Que somos las personas que estamos aquí, y luego está la comisión de seguimiento. Entonces, la comisión de seguimiento son las personas que nos reunimos más a menudo y que intentamos que el Consell de Barri pues tenga un poquito más, esté más coordinado, que tenga temas a tratar. Y bueno, y entre otras cosas hacen trabajos como este, el de priorizar necesidades, etc. Entonces, todas las personas que quieran pueden entrar dentro de esta comisión de seguimiento, están, y bueno, y estamos encantadísimos de que las personas se animen a entrar. Es muy interesante, si queréis trabajar realmente, darle un poquito más de tiempo a esto, pues es fantástico. Y ya está. Us parece, us sembla bé que passem a fer-hi preguntes? Sí, de vegades. Vale. Ara, el que sí que... No. El que sí que demanaria és una cosa. Hi ha un punt informatiu. Jo demanaria brevetat i no repetir les coses, sisplau, perquè portem molt de temps. És el tema. El procés participativo a través de la web. Es una simple pregunta. Entonces, la comisión de seguimiento, fruto del trabajo de este consejo, ya tiene elaborado todas las propuestas que hace el barrio. Está aquí un documento que no hemos hablado de él, pero supongo que ya sabemos cuál es. De este documento se hicieron las prioridades. Mi pregunta es, lo que ha trabajado trabaja la comisión de seguimiento en mandato del Consejo de Barrio, si todas estas medidas se incorporan allí y si no, ¿cómo se incorporan? Porque si en junio se va a abrir un proceso de votación, claro, si no están, deberían estar. Entonces es solamente una pregunta. Sí, sí, están todas subidas. Es buena pregunta. Ignacio, las propuestas están subidas y el proceso de votación es activo. O sea, realmente la cuestión es buscar apoyos a estas propuestas que habéis hecho vosotros. Es interesante movilizar de cierta forma al ciudadano para que vote las propuestas que han hecho los vecinos. Vale. Quantes mans? Són 12 alumnes i curs. A veure, una és una petició del tema del jardí de Font Florida, és molt gran, està molt bé, però a veure, el tema del pitjor, que estem ja canviant una mica més, i una altra, aixecar la tanca, perquè clar, els gossos una mica grans salten i es ficaran a l'aigua. I és problema per la gent que tenim gossos i que no podem deixar-los soltos una altra vegada a dintre perquè salten per sobre la tanca. Estem ja a les tanques més elevades, com a Can Basó, per exemple. És una qüestió. Sí, però també, i l'altra, perquè si no també,
sueldo i se'n van els altres drets, és veritat? Sí, no, no. O sigui, tindria que ser una mica més, més altes. Perdona, la noia que està escrivint demana el nom. Ah, perdó, Lluís Flores, amb Z final. En l'acte anterior està amb més alt. I l'altre tema és un altre de sentit comú. A veure, el jardí que n'hi ha, que és una mica de jardí, és entre el carrer Mineria, Gran Via, Edificis de Campana, que fa un triangle, n'hi ha una part que és jardí. N'hi ha un parc de peatons a la punta, a l'estat de Sabadell, o sigui, i un altre a l'Edificis de Campana, més o menys. Entremig, n'hi ha el jardí. Això ja fa anys, eh? Què passa? Que molta gent per tallar per mig del jardí els cotxes. O sigui, és una qüestió d'incivisme, vale, d'acord. Però és que a més fa anys ja Parques i Jardins va posar unes pedres perquè la gent passi per allà. Llavors, d'alguna manera, s'ha creat un pas oficial, un altre semioficial, perquè n'hi ha un de sorra, i la gent troba que després té els cotxes i pues, per haver-hi accidents, i hi ha hagut algun, ja fa temps. No sé, hauria que mirar alguna cosa perquè almenys una treu les pedres, perquè les pedres provoquen que la gent passi per allà, o posar un pas de peatons allà mateix i ja està. No és només això. Va. A veure, ara... Jo abans de continuar volia donar un punt d'informació d'una actuació concreta. Bueno, dues coses. Una, que ha quedat una petició concreta, que no sé si val la pena discutir-la, d'organització, distribució diferent de l'espai. Jo he mirat l'acte de l'últim Consell de Barri, no he trobat la referència, però en tot cas, si s'ha dit que es va mencionar, doncs igual ho hem de decidir. Això és, no sé, és una... La forma de distribuir l'espai, que suposo que això és l'associació de veïns, que qui sempre ho ha fet així, però hi ha una petició i no sé si hi ha més gent que voldria canviar aquest espai o només una petició individual o no sé. Per això ho dic, que no sé si... És una pregunta d'ordre, quasi. Sí, per això, com que ha quedat penjada aquesta qüestió... És referent a el que es deia de posar les cadires més cercle... No, això, Lluís, em sap greu que tu, que has participat i que estàs en la comissió de seguiment, tinguis aquest lapsus de memòria. Vull dir, al començament de la reunió ja m'ho has expressat aquest dies, que no sabies. En l'últim mandat es va parlar, ja, i en aquest també, en la primera reunió que vam tenir en aquest també, però l'anterior, es va parlar de que aquesta situació que hi ha d'uns que pregunten i uns que responen, que això no era una dinàmica normal d'una comissió o d'un consell de barri que, segons la normativa, ha de debatre i ha de resoldre temes que es plantegin a la taula. O sigui, no és que la distribució aquesta sigui voler-la canviar per caprici, no, és donar-li un sentit. Jo crec que la proposta ha quedat clara. Jo crec que la qüestió és si no sé com procedim, si votem o com procedim per aquesta proposta que fa vostè, si s'accepta pel Consell de Barri, no, les persones que hi ha aquí, o no s'accepta. Això ja va ser aprovat, em sembla, si jo no normalment, això ja va ser tractat i aprovat per la Comissió de Seguiment, perquè ens cansava d'estar sempre en aquesta situació d'aquí els drets escoltant, preguntant... Bueno, aquí, però el tema d'espai és una excusa, perquè allà hi ha un espai gran. Bueno, està ocupat, doncs que desocupi, clar. Sí, però és que el Consell de Barri és el Consell de Barri. També, és el Consell de Barri de tot el barri. També ets a dir que és l'únic Consell de Barri on s'ha plantejat aquest problema, eh? Vull dir que no hi ha cap altre Consell de Barri que em consti a mi el districte i la resta de la ciutat, però vull dir que jo crec que està bé fer el debat, eh? O no sé si el debat o simplement votar i ja està, però jo crec que la proposta està clara, o sigui que vostè manifesta la incomoditat emocional. No, jo en tot cas interpreto, també m'hi apunto, però és que això no és una idea meva. Lamento que aquí no hi hagi persones de la comissió de seguiment
que n'hem parlat abastament d'aquest tema. Bueno, vostè l'expressa. Jo l'expresso. Exacte, no, vostè l'expresso i ha quedat, diguem-ne, a l'aire, jo la recupero, i perquè penso que ha llançat una proposta que ha quedat no, sense resposta. Llavors dic, bueno, fem alguna cosa amb aquesta qüestió, i per part nostra no hi ha cap problema, vull dir que és un, diguem, si és això el sentit de la majoria de la gent. Però aquesta nota que pren vostè, faci un favor, no és només el tema de Maria de la distribució. He parlat d'organització i distribució de l'espai. Exacte. És... I he utilitzat les dues paraules. Sí, però és la dinàmica de la reunió. La dinàmica, però el que hem decidit és l'organització i la distribució. Sí. La dinàmica, si ens sembla malament la dinàmica que estem prenent de debat, doncs també podem discutir, però el que estem proposant és que hi hagi una organització diferent de l'espai, de la distribució, on es senta cadascú. Sí, però per poder debatre i resoldre temes que es plantegen al Consell de Barri. No per fer preguntes que queden en un acte i al cap de 3 mesos o 6 es mira aviam si s'aprova l'acte i ja s'ha acabat. Vull dir, m'explico, la dinàmica de treball no és la que estableix l'ordenança que regula el Consell de Barri. Aquest és el tema. Jo el que em faria és, senzillament, per proposo, és votar. O sigui, no sé si ara dona tant de sí aquesta qüestió. Si per vostè és important i hi ha altra gent que ho consideri important, doncs, ho traslladem a l'associació per veure com pot, en la mesura de la pròpia limitació de l'espai, distribuir d'una forma diferent. Que després això signifiqui un canvi de dinàmica, això ja es veurà. Vostè té com la certesa o la seguretat que canviant l'organització hi haurà un canvi de dinàmica. Jo no ho sé, però no sé. En tot cas, la proposta és canviar l'organització de l'espai i la distribució d'on està cadascú sentat. Sí, però insisteixo, canviar-la per agafar la dinàmica de treball... Bueno, però aquesta finalitat que vostè li dona, ja es veurà si... No, no li dono. És el que està establerta. No li dono jo. Però vostè pensa que canviant això succeirà una determinada cosa, que és que hi haurà una millora de dinàmica. No? Això és per això defensa aquest canvi. Però proactiu, eh? Vull dir, no s'ha esperat que caigui, no. Proactiu, o sigui, proposar i actuar de forma que es produeixi això. Bueno, en tot cas, per no fer un ping-pong, jo crec que seria interessant que intervingués l'altra gent o que votéssim, per no monopolitzar... Crec que la comissió de seguiment, crec que sí que, del meu punt de vista, no l'opinió, la comissió de seguiment, que és més operativa, és més de debat i és més en petit comitè, sí que estaria bé, potser fer-la en cercle, jo no formo part, però crec que estaria bé. Aquesta, que sí que és participativa, jo sincerament, encara que es fes en rodona, que jo dubto que hi haguéssim, desgraciadament aquí, jo participaré igual així o d'una altra manera. Per tant, en la meva opinió, la comissió de seguiment potser sigui en rodona, perquè Fomenta aquí la faria més inoperativa, la faria molt més llarga, des del meu punt de vista. Per tant, a mi no m'inhibeix que estiguem així per participar més o menys en el Consell de Barri. Només volia dir això. D'acord, jo crec que igual el millor és votar, no? O com ho fem? O com... Sí. No, ho dic per canviar, perquè si no, dic, per acabar amb el tema, no sé. Sí, es pot fer. Perfectament. No. Anem a veure. Ho ja vota, ho fem amb alçada? Sí. Vale. Vots en contra? Contra de què? Anem a veure. Hi ha dues propostes. Una proposta, jo entenc que una proposta és fer una rotllana, un cercle, no? on no hi hagi... Aquest és el començament, no? Perdó. Sí, exacte. Aquest és el començament. Llavors, després vots a favor d'aquesta proposta i vots en contra. Exacte. Doncs, comencem. Una pregunta que quiero hacer a Carles. No lo he acabado de entender, que si se hace en círculo, él no solo se refería al círculo, sino que se refería a que en ese momento se tienen que solucionar los problemas. ¿Va por este camino? Pero no creo que haciendo un círculo se solucionen los problemas. Ojalá se pudiera solucionar los problemas haciendo un círculo. Pero por algo, por un motivo concreto. ¿No? Esto es lo que yo no lo he mirado. Yo no entraría en el debat. Anem a veure. Jo... Aquest senyor ha dit un ping-pong, no volia jugar aquest joc. Jo crec que ens entenem tots, i vull dir, el que dic no és el tema de com ens sentem, sinó com fem una reunió de Consell de Barri, que segons està establert
La reunió del Consell de Barri es tracta en temes i es resolen temes a la reunió. No fer un torn llarg de trecs i preguntes i esperar 6 mesos aviam què ens diuen. O sigui, aquest senyor que està aquí, que ho veiem ara només ho veiem cada 3 mesos, però abans el veiem cada 6 mesos, 2 cops a l'any. Aquest senyor està callat tot el rato. Us heu fixat? Tot el rato callat. I aquest senyor és el que hauria de prendre compromisos. Si no, de què serveix això? Això en tot cas és una audiència. Seria una audiència, no? Estem, hi ha els senyors regidors i els senyors aquí a la presidència i els veïnats, doncs aquí proposem alguna cosa, ah, bueno, i sortirà l'acte i ja està. Això no és una reunió del Consell de Barri, segons jo entenc i segons el que entenc que diu la normativa que regula els Consells de Barri. Per tant, la distribució, a mi se m'han repartit, la distribució. L'important és la dinàmica que pren el Consell de Barri. Votar la dinàmica, no sé, ara si hi ha una proposta concreta dinàmica, jo entès que la proposta era canviar la distribució i l'organització de l'espai. No, senyor, no. Vostè s'ha quedat amb la primera part. Jo agafo les dues parts. Un moment. Tinguem una miqueta d'ordre. Tinc el micro, parlo jo. Escolta'm una cosa. Jo crec que estem desbarats. Aquí, si es tracta de votar i prendre decisions i acords, s'han de portar propostes concretes i elaborades. El que no pot ser és que cadascú se'ns encengui la llumeta en aquest moment i llavors comencem a debatre i a dir ara votem això, ara votem l'altre i l'únic que farem és fotre'ls un cap bàsicament a la gent que ha de portar-ho. I a mi em sembla que potser sí, tindria raó el company de dir, bueno, pues si tenim 4 o 5 propostes que la Comissió de Seguiment o l'Ajuntament ja les té clares, té un parell d'alternatives a cada proposta, això sí que es pot votar, si no, votar coses que jo, bueno, jo és que soc una mica tonto i no me n'entendo de segons què, però jo si passem a votar el que hem parlat avui aquí, no sabria què és el que votar. En qualsevol cas, m'agradaria poder fer el meu dret i pregunta, si no fos possible, quan la presidència tingui el punt. Ara podem, ara hi ha un risc d'entrar en un bucle. Ja l'estim. Jo demano una cosa quant a la dinàmica millor de la discussió. El que jo penso, sí que penso, a mi un tot, és que si venim a un Consell de Navarra i tenim que prendre decisions, com mínim la documentació i les propostes les tenim que tindre molt abans. Perquè sentar-se aquí i començar a llegir, doncs és una mica just, no pots debatir entre tu mateix o amb els veïns o el que sigui. Lo ideal seria uns mesos abans, uns dies abans, no sé quan, que tinguessin les propostes, tinguessin això o alguna més, almenys la gent que s'interessa o que diguin a la vostra base està això per poder-lo debatar. I almenys la gent que ens interessa venir, doncs podria dir aquesta documentació. No vindre aquí amb fet, proposar el que pensem i d'alguna manera, doncs, bueno, amb la bona voluntat de tots, doncs intentem sortir endavant, però clar, és difícil, així és difícil. Com havíem votat ja la passada, per exemple. Perdó, jo concluyo un poc. És que sí que el senyor Carlos propuso en l'anterior legislatura, no en la passada, en el passat Consejo de Barrio, hacer el Consejo de Barrio así, según él. Perdona, no és per dir, jo pediria a los otros presentes, por respeto a la persona que está hablando, que no hablara, es porque la señora está hablando y la mayoría no se entera. Por favor, bueno, siga usted. Es que el señor Carlos en la pasada legislatura sí que expuso eso al anterior regidor y citó el artículo. Yo creo que no hay problema en que hagamos una mesa redonda. Y también concluyo un poco lo que yo dije, que todas estas propuestas, para no repetir, deberíamos votarlas. Y sobre todo las más importantes. Sí que el Comité de Seguimiento debería tener unas propuestas y aquí todos, pues votarlas y sacar las más importantes adelante y que ustedes hagan el esfuerzo por hacerlo. Y así concluiríamos un poco, ¿no?
per tancar el tema, jo no sé com faig proposta, eh? Hi ha dues possibilitats. Ara que ho decidim aquí, com que si votem no, la proposta concreta que s'ha plantejat, o que la comissió de seguiment treballi aquesta proposta i l'elevi al proper Consell de Barri, o que la comissió la decideixi ella mateixa, no sé. Però el problema que tenim és que podem entrar en bucle ara discutint quina és la millor forma de procedir, i potser tampoc no... Hi ha més intervencions. Jo crec que, clar, no sé si tothom tenim clar una mica el mecanisme. Vull dir, els que estem constituïts aquí, deleguem, segons la meva manera d'entendre-ho, pels noms, o sigui, aquí estem al Consell de Barri. Ens posen el cartell a la porta de casa, el Consell de Barri, i jo vaig cap allà. Llavors, hi ha una gent, a qual s'hi pot afegir qui vulgui, que fa el seguiment d'això. Quan s'han presentat aquestes nou coses, vol dir que s'han triat, aquestes persones han triat nou coses de moltes coses. Llavors, si volem estar una mica més al rotllo, com el mapa és lliure, normalment, s'ha d'estar amb aquestes reunions que s'organitzen en grups de treball. Llavors, allà es van començant les coses, es posen aquí, que són les que realment s'han de votar. O sigui, jo d'alguna forma, jo marxaré amb la idea de que aquí s'han votat les nou propostes que hem portat. I s'han votat afirmativament. Llavors el veí que vingui passat demà, ell tindrà les idees boníssimes que tingui, però els salars, els funcionaments són aquests. Pensant que tot el que fem no està pressupostat. I una cosa que no està pressupostada, sinó que més tal. I es passa allà que sí que hi ha entès, que la Casa Gran, abans de passar-ho al polític, ho plantejarà una altra vegada aquí. A mi m'ha semblat entendre que el Consell de Barri podria arribar a votar unes propostes, independentment, que jo entenc que això no condicionarà els polítics. Els polítics tenen un altre joc, una altra manera de funcionar. No sé si m'he fotut un lío o si he aclarit una mica els conceptes. No sé si ho veieu així o s'ha de matitzar això. No sé, però jo el que sé és que hi ha molts precs i preguntes i estem encallats amb aquest punt, i veig moltes mans alçades, llavors no sé com procedir, perquè això es pot convertir en un debat molt llarg, quan en veritat em sembla que no és una qüestió, diguem-ne, tan rellevant. Almenys a mi no m'ho sembla. Igual el sentit general és que els sembla que aquesta és una discussió bàsica. Jo per això proposava procedir a votar directament la proposta, o en tot cas que es decidís en el Consell de Seguiment, en la Comissió de Seguiment. Un apunt més. Una qüestió és la disposició de l'espai, l'altra qüestió és el funcionament del Consell de Barri. El Consell de Barri, quan vam començar, vam dir que li donaríem una volta a veure com funcionaven per fer una proposta de com millorar els espais de deliberació dels Consells de Barri, els espais de discussió, i també la capacitat vinculant que tenen els Consells de Barri respecte a les decisions que pren el govern, val? Però això és una proposta que s'està treballant, perquè en fet aquest és el segon Consell de Barri, oi? O sigui, vam fer el primer Consell de Barri, aquest és el segon. Per tant, tenim una proposta que s'està... Bueno, que la tenim des de districte, a partir de l'experiència que estem observant dels Consells de Barri del districte, però que es ficarà en comú també amb els Consells de Barri de la resta de la ciutat, perquè al final els Consells de Barri n'hi ha doncs, tants com barris ja, i per tant aquesta experiència es va repetint en 71 llocs diferents a tota la ciutat durant tot l'any. Per tant, el que es farà és un retorn d'aquestes observacions als Consells de Barri i deficiències que aquests Consells de Barri puguin tenir, i a través d'un òrgan que també existeix, que és el Consell Sectorial de Participació del districte, que els que estigueu preocupats en la participació, els que teníeu molta voluntat de saber com, no, els espais de participació del districte poden millorar, el Consell Sectorial de Participació està obert a tot aquell que vulgui participar, d'acord? És des d'allí també on es fan les propostes de millora dels Consells de Barri, que crec que és la manera. En certa manera, després es portarà en comú i s'acabaran de perfilar les qüestions més, doncs jo que sé, locals que pugui tindre, per exemple, Font de la Gualla. Però el funcionament del Consell de Barri entenem que ha de ser homogeni per tots els barris
de la ciutat i del districte, i una altra cosa és la millora, els serrells que es puguin, no?, tocar de cada un dels consells de barri. En tot cas, jo deixaria aquest debat aquí perquè jo crec que el que estava en la qüestió de si la qüestió espaial podia modificar en certa manera, que sí que és cert en alguns casos, que la qüestió espaial en alguns casos pot ser, pot tenir influència en la forma de debatre. En tot cas, partim d'aquí, comencem, si la disposició espaial la volem modificar o no, si voleu votar, ho votem, i el que és el funcionament dels consells de barri, deixem-ho una mica més endavant, que tinc una proposta que estem treballant en aquesta qüestió i, per tant, vull dir, us farem partícips d'aquestes conclusions i de veure quins, no?, retorns hi ha en aquest sentit. Jo crec que ja ha donat unes pautes de que s'està treballant amb una dinàmica diferent de participació amb el Consell de Barri i que fa el Consell de Barri. Per tant, entenent... Igual podem esperar que tenies conclusions per fer el debat després. Exacte. Ah. Llavors, jo seguiria amb els pregs i preguntes perquè poder-ho també incloure, si és precís, amb les comissions de, amb la comissió de seguiment. Pregunta que hi hagi? Jo també, abans de preguntar-me, una informació que ens hem deixat de donar, com que és el pregs i preguntes, que té a veure amb unes queixes que ens van arribar vinculades a l'ús indegut d'acord amb la normativa d'estacionament de bombers i guàrdia urbana a tres places de la Font Màgica, que hi hem donat l'ordre perquè amb aquest ús inadequat que estaven fent tant els agents de Guàrdia Urbana com els dels bombers no continuï, i en aquest espai es procedirà a posar les piles corresponents perquè no persisteixi aquesta situació que es veu que era una situació, diguem-ne, que s'havia produït de facto en el passat. És un punt que va sortir la comissió de seguiment, que es volia... nosaltres no l'hem posat en els punts de l'ordre del dia perquè pensàvem que tampoc era un tema de debat, perquè era una qüestió que se'ns va traslladar com una queixa, com un mal funcionament, i que com que li hem posat solució, vam pensar que tenia sentit informar-ho en el Consell en forma de trasllat de la informació, i bueno, era un punt que faltava comentar. En el meu cas és que ara he de marxar, disculpeu, una cosa de seguretat molt senzilla. Cruïlla entre carrer Moragos a Gimbernat Nord, és una cruïlla que està just xaplant amb el Caixaforum, puja la Moragos, cantonada amb Gimbernat al Nord, els cotxes pugen molt ràpid, perquè van just a l'avinguda de l'Estat i pugen molt ràpid. Si les posa una banda sonora, tothom creuria més tranquil, pugen molt ràpid. És el carrer paral·lel amb Fossa i amb Mèxic. A vegades, per no pujar per Mèxic, pujar per Moragos a tota Castalla. Posar una banda sonora seria... Posar una? Una banda sonora d'aquestes. Banda rubra. Això és un estudiant, si el primer passeig o el segon. Sobretot la cruïlla, jo diria que la pujant i les desafortuoses a Moragos, el primer passeig que es troba. Abans d'arribar. Sí. No sé que ho sé barat, ho vull dir fàcil de pujar. Perdoneu. Qui era? Puc fer la pregunta? Escolta'm una cosa. A primers d'aquest trimestre, la gent que fa activitats, entre la dia extraescolars, però no, són de talleres culturals, sense cap avís i sense dir-li res ni comunicar-li res, es van trobar que els hi van cobrar a la cartilla. Ara no recordo si va ser un 30 o un 50% més que el trimestre anterior. M'han dit que van venir a preguntar aquí a algú que no m'han sabut dir qui era, perquè era aquest augment tan bestial, i sembla que algú els va dir algo semblant a que és el que hi ha i si no us agrada aquí està la porta. Perdona, jo estava parlant de la porta. No, deixa'm parlar després. Si... No, jo no vull dir a la porta. Yeah. Va, jo vaig parlar amb la teva dona, eh? Sí, bueno. I t'ho vull dir a tu. Sí, sí. I t'has parlat de l'Ico. Sí, però la meva dona m'ho va explicar i la resposta no va ser adequada. Però això és el que tenia. El problema consisteix en que em van dir que tenia que anar a preguntar per què era això en un altre lloc. Aquí parlem el paper aquest de la direcció del centre,
preguntarà professors, impulsarà i no sé què. El fet és que jo no sé si això s'ha privatitzat, però si no s'ha privatitzat, els preus aquests en tindran que entendre com un preu públic o una taxa. Un preu públic o una taxa té que tenir un càlcul de costes. M'agradaria que si és un preu públic o una taxa, sapigués qui ha fet el preu paquet. Perquè preguntant a Cotxeres i alguns altres que saben, que sembla que saben, em va dir que el que s'havia fet era unificar el mateix preu aquí que a Pedralbes. Resulta que a Pedralbes tenen un cost de les, tenen uns ingressos i un poder adquisitiu molt diferent que el d'aquí. Però, a més, aquí una activitat que es fa 3 hores a la setmana es cobren quasi 60 euros. Trimestre. Eh? El trimestre. Sí, el trimestre. 60 euros al trimestre. Correcte. Jo pago 62 euros al trimestre a la Picornell i en tinc, bueno, un ventall d'activitats inimaginables aquí mateix. Per tant, dubto molt que si jo pago 62 euros al trimestre a la Picornell i aquí es paguen quasi 60 euros al trimestre per 3 hores a la setmana sense cap dels serveis que tenia la Picornell, tinguin el mateix cost. En definitiva, el que vull saber és com és possible que sense donar cap explicació de cap mena, excepte és el que hi ha, encara que a lo millor el d'aquí està a la porta, a lo millor és una imaginació viva, i demano disculpes, si és així, però això de que és el que hi ha, això no me bajo ni un peu de a mi. I posar un 30, un 50% la tassa d'un trimestre a un altre, em sembla que és un autèntic abús. I per tant, el que demano, no sé si pot ser ara mateix o un altre dia, que ens diguin d'on surten aquests preus, quins són el coste, quin és l'expedient en què s'ha tramitat i a veure com han canviat aquests preus d'aquesta manera tan bestial i per què no s'han deixat abans de cobrar-los al banc. És aquí al centre cívic? Sí, sí. Per la contesta... Permet, puc parlar, sisplau? Sí. Sí, estic fent les funcions de director d'aquest centre cívic, correcte? Llavors, des de l'IQ, a partir del mes de setembre, a tots els espais de centres cívics es van marcar uns preus per cada una de les activitats. I concretament, lògicament, doncs, es va haver d'aplicar el 2,60 l'hora s'està pagant per fer aquests tallers, correcte? Bé, hi va haver-hi unes persones... Primer de tot, això es posa en les agendes i a partir d'aquí és quan les persones s'inscriuen. Si no ho miren l'agenda i es van inscriure, sortiran d'això. Però no l'agenda que es dona abans, ara per exemple estem donant les agendes del proper mes, ja hi ha els preus que cobrarem. Aquesta és la primera puntualització. Segona, ve el mercat de l'IQ el que hem de cobrar per cada taller. Vale. Quan em van dir que hi havia un problema d'unes senyores i tal, personalment vaig voler parlar amb elles. I va haver-hi una persona que em va dir que em sortia, que no s'ho creia, tot el que jo li explicava. El que sigui explicant aquí, li vaig explicar a totes les senyores. I una es va posar molt ferruca dient que no s'ho creia i que s'ha acabat, que el seu marit podia anar a mirar, i doncs, sisplau, va vostè al districte, parla vostè amb la persona adequada, que li doni el nom, i li dirà d'on surten aquests preus i per què els apliquen. Per tant, tot això que vostè m'està explicant, ho vaig viure jo, ho vaig explicar jo, i una persona es va posar molt així, que no s'ho creia de res, que aquest dia ha cregut, i al final, després de 20 minuts, va dir, bueno, sento el que hi ha, el que hi ha, no hi ha res més. Els preus ens ho han donat, ha vingut mercat, i vostè sabia els preus que podria pagar. O s'han aixecat molt, ho sento molt, és el preu que s'ha marcat, l'IQ per hora. O sigui, la realitat és aquesta. Amb la diferència de que aquí no ets l'amo. I per tant, i a l'IQ, que no sé quin és, no ho sé quin és l'IQ, ni en principi m'interessa, l'únic que sé és que el trimestre passat havia un preu, aquest trimestre hi ha un altre, i acabes de dir que això és el que vaig dir i això és el que havia.
i que si algú volia, a l'impuls. I això no és forma de tractar, això no és forma de posar preu en un centre cívic com aquest. I per tant, el que demano és això, que ens diguin com s'han calculat els preus i per què tenim que pagar aquí el mateix que a Pedralbes. Vale. Suposo que la pregunta està concreta i espero que es resolgui. L'ICUC és l'Institut de Cultura de Barcelona i aquest senyor és el que marca els preus pels centres cívics i ens van avisar que a partir de setembre els preus que haurien d'aplicar serien aquests. Per tant, vam editar l'agenda amb aquests preus i la persona abans d'anar-se a inscriure tenia l'agenda i sabia els preus que pagaria per aquell trimestre. No dic res més. I jo no hi puc fer res. Em venen mancats els preus. No, no, no. Digamos, alcalde. Ahora, Jesús García. Vamos a ver, ya se me ha olvidado lo que quería decir porque nos hemos mareado un poco, ¿eh? La verdad es que yo pienso mis cosas, pero como que me apunto a lo que dicen muchos de los compañeros que están aquí. Lo primero, aunque no es lo que salió primero en la reunión, lo que dice Carlos de respecto a cómo funciona pues, el debate, estoy de acuerdo con él en algunas cosas y en otras no. Aunque no quiero volver a sacar el tema, porque esto va ligado con otra cuestión que quiero decir. No estoy de acuerdo con él que sirva de nada que nos sintemos en Rullana, porque no cambia la dinámica. Yo realmente, Carlos, lo que yo me gustaría que pasara aquí es que vosotros, los que estáis en la mesa, hablarais más. Yo en realidad ya me representa la comisión de seguimiento. La comisión de seguimiento dice lo que opinamos más o menos los vecinos, después podemos debatirlo en los ruegos y preguntas, pero lo que quisiera es que a lo que dice la comisión de seguimiento no tuviéramos que esperar 3 meses para que nos contestarais, porque vosotros sí que tenéis acceso, los políticos, a lo que dice la comisión de seguimiento por adelantado, y podríais ya tener una contestación. O sea, ya lo hemos hablado también en la comisión de seguimiento, Domingo lo sabe, que mi opinión es que no se puede esperar un año a que la acción política comience. No podemos esperar un año a que vosotros oigáis a la población, decir lo que opinan los problemas, para que empecéis a gobernar. Desde el primer día tenéis que poneros en marcha, tenéis un programa, tenéis que empezar a ejecutarlo desde el primer día. Ya sé que es difícil, y de verdad que os agradezco sinceramente que escuchéis a la población cuáles son sus problemas. Y sea por internet, sea a través de las comisiones de seguimiento, nos escuchéis. En otras legislaturas no ha sido así, pues muchas gracias. Pero por favor, ponedos a hacer cosas ya, porque no podemos esperar a que vosotros empecéis los proyectos, se vuelva a quedar colgado todo y la siguiente legislatura venga otro y nos cuente lo mismo. ¿Vale? Es una crítica, ¿eh? De verdad que os doy una de cal y una de arena. Por un lado, muy bien, pero por otro lado, vamos a ponernos con el tema ya. Y respecto a lo que ha dicho otro compañero, Alex, sobre el tema del TURO. El tema del TURO no he recibido tampoco una respuesta positiva por parte vuestra. Estáis en la mesa diciendo que escucháis a los vecinos. El tema del TURO es un tema que lleva muchas legislaturas y otra vez esa legislatura vuelve a decir, bueno, vamos a mirárnoslo con cariño el tema del TURO. Necesitamos respuestas ya. Para el barrio, y no lo digo como afectado por el TURO, es para todo el barrio, el tema del TURO es crucial. Una señal mal puesta, un paso peatones que tiene un bache, un banco que hace falta, está muy bien, pero estamos hablando de varias hectáreas de suelo del barrio, que es un tanto por ciento del suelo del barrio enorme, que está abandonado desde hace decenios, pongamos más de 30 años, que está abandonado. O sea que la señal de tráfico o en la dirección de una calle es, digamos, papel mojado comparado con lo que nos importa a todos el TURO. No podemos esperar otros 40 años para que se haga algo en el TURO, ¿vale? Entonces, respecto a lo que ha dicho Alex, que es más importante que los otros 9 puntos, estoy totalmente de acuerdo. Y respecto a la contestación de la mesa, que es lo que le decía a Carlos, que es lo que yo espero, contestaciones de la mesa, no que anotéis lo que nosotros decimos, sino que empecéis a darnos contestaciones, la contestación es otra vez una de cal y una de arena. Porque Domingo has dicho que os vais a preocupar del TURO y que vais a arreglar las calles. Concretamente has dicho eso. No, he dicho que tendrá que hacer algo, pero si no tenemos suficiente dinero para indemnizar a todos los propietarios, que para indemnizar
Sí, sí. Pues, entonces, evidentemente, tenemos, no he dicho que arreglar todas las calles, pero tenemos que hacer actuaciones para mejorar las, la habitabilidad de estas calles. Pero eso lo pedimos ya en el anterior Consejo de Barrio. Eso ya era una petición del anterior Consejo de Barrio y hemos llegado a este, que todavía estamos pensando en hacer algo. Y hay otro tema más. Lo que se está diciendo en este Consejo de Barrio, que quizás no se haya dicho en el anterior se dio como una disyuntiva. O lo ejecutáis o arregláis las calles. Vale. En este Consejo de Barrio no se os está diciendo eso. Se asume que si no se hace nada hay que arreglar las calles, bueno, hay que arreglar las condiciones de vida de todos los ciudadanos que viven ahí, que tienen sus derechos. Pero lo que se está diciendo en este Consejo de Barrio, creo que muy claramente se solicita al Ayuntamiento que cambie el PERI. Y lo que habéis contestado es que arregláis las calles. Lo que se está diciendo es cambiar el PERI. ¿Lo vais a hacer o no? Esa es la pregunta concreta que se hace. La solicitud que se hace desde la Comisión de Seguimiento al Ayuntamiento, en este Consejo de Barrio, y creo que ha aprobado por, digamos, como decía el compañero Jesús antes, por los asistentes, es que cambiéis el PERI. Si se puede, cambiar el PERI. Entonces necesitamos una respuesta a esto. No solamente que arregláis, es que lo damos por eso. ¿Vale? O sea, es un poco... Una solicitud firme. Y también es más firme porque me ha aburrido de esperar para poder hablar. Perdonadme. Una cosa, pasa. Coge el teléfono. Es que la pobre lleva un momento tan difícil. Bueno, bona nit, em dic Gemma Benditxo i soc una veïna del carrer Metge. En primer lloc, agrair la possibilitat que puguem estar aquí i, bueno, i els veïns del barri pues, compartir les nostres inquietuds i també pues, enterrar-nos del que passarà al barri. En segon... Os ruego os de la parte de detrás que... ¿Cómo es una pregunta? Sí, que ya... No poner de pie, porque de verdad que me estoy excitado. Estoy enfadado. Es el doctor, si sisplau, deixa parlar y després continuar. Sí, es la pregunta, ¿no? Primero, las cuestiones de orden se han tratado en medio de todo. A todo el mundo que ha hecho una intervención le han contestado desde la mesa. A mí no me han contestado. ¿Qué pasa? Contestem després. Bueno, jo el que demanaria és per properes reunions que les persones que o sigui, que estén, doni pas a les persones que no han interromput i que no repeteixin els altres com 4 o 5 vegades. O sigui, això ho demanaria perquè tinguem oportunitat de parlar i que hi hagi una mica de respecte en aquest aspecte. I bueno, després el que anava a comentar és que arrel de tot el que es parla del soroll que hi ha per les activitats del Parc de Montjuïc, aquí, bueno, concretament al carrer Mèxic, tenim un focus en una discoteca amb la que hi ha un soroll continu de caps de setmana i entre setmana. A més del follon que hi ha, la gent que va, pues, que està veient fora, que estan cridant fins més de les 6 de la matinada, també se sent des del... Jo visc al carrer Mèxic, en un quart pis, i també se sent la música. Jo no sé si, bueno, si en un carrer tan estret hauria d'haver una discoteca o si es pot fer alguna cosa per prendre mesura. Actualment ha intervingut la Guàrdia Urbana i vam tenir una reunió fa poquet amb la Guàrdia Urbana i el que és els propietaris de la discoteca per moderar una mica que posin mesures i que no se senti tan soroll i bueno, que no hi hagi la problemàtica de tenir gent fins més de les 6 de la matinada cridant pel barri. Però bueno, sembla que les mesures que estan prenent tampoc no s'ho estan prenent molt en sèrio. No sé si es pot fer alguna cosa al respecte o com es pot tractar aquest tema. Podem contestar algunes preguntes que s'han fet? Si ho puc respondre a l'Esperi, primer. El tema encara no s'ha desenvolupat, bueno, no s'ha desarrollat o no s'ha llegat a ninguna solució debido a que estamos pendientes a el PAD, ¿no? El famoso PAD este, ¿no? Entonces hasta junio, julio, que es cuando se decidirá hasta dónde podemos llegar, qué es lo que podemos hacer con el presupuesto que tenemos, pues entonces podremos dar una respuesta. Entonces ahora mismo, evidentemente, claro, no tenemos nada, no hemos avanzado nada respecto en respuestas, en soluciones al anterior consejo, pero sí que, bueno, aquí tenemos que tener un poquito de paciencia en ese aspecto, pero bueno, sí que hay como, se están intentando hablar de hacer un cambio de, como lo que hemos hablado otra vez, ¿no? Un cambio
de suelo, ¿no? Para que posiblemente, no estoy diciendo que lo vamos a hacer, pero posiblemente se pueda cambiar y poner la zona verde en otra zona de la ciudad y entonces el PERI pudiera quedarse, bueno, los edificios que hay ahora se pudieran quedar ahí, pero bueno, no es, es muy hipotético, ahora no puedo decir nada porque esto estaba en el aire todavía. Lo siento mucho que no podamos avanzar más en el tema. Bueno, yo, a ver, yo diría que justamente porque lleva tantos años atrapado el tema, o sea, nosotros en 8 meses no podemos desencallarlo. No es fácil ni una solución ni la otra. Una necesita muchos recursos económicos, por tanto, si lo hacemos, bueno, quiero decir, tener, ¿no?, una predisposición presupuestaria muy elevada para las indemnizaciones. Y si no se hace y se modifica el PERI, ya digo, bueno, el plan general que afecta en esta zona, pues obviamente hay que compensar esas zonas de, en las que estaban, ¿no?, planificadas para esa zona, que eran zona verde básicamente, en otras zonas de la ciudad, lo cual tampoco no es fácil, ¿vale? O sea que no es una solución fácil, en definitiva. De un consell de barrio a otro es imposible tener una solución para esto, ¿vale? Luego, que nosotros lo estemos contemplando como una parte en el PIM, ¿no?, que está vinculado al PAT, o sea, el PIM es el Plan de Inversión Municipal y el PAT sería lo que estamos construyendo ahora, ¿vale? Pero, o sea, como distrito tendremos una capacidad de recoger inversión presupuestaria. Esto quiere decir comprometer otras partidas, evidentemente, como pueden ser, pues, no sé, si lo dividimos por barrios, como decíamos, pues, bueno, efectivamente las balanzas en ese barrio se ven descompensadas. Puede ser que obviamente no lo vinculemos por barrios, pero sí por distrito. También tiene que haber un equilibrio por distrito. No nos van a invertir tampoco en ese distrito más por... En fin, o sea, tenemos también otros peris, ¿eh? El peri del Poble Sec, que también está en fase de finalización. El peri d'Hostafrancs, que también está pendiente de ser finalizado, pero también supone, pues eso. Claro, vuestro peri, yo desafectarlo lo veo complicado. Lo veo complicado por cuestiones de accesibilidad, porque es una zona montañosa, básicamente, y porque ahí, si eso lo mantienes, tienes que poner directamente escaleras mecánicas, porque eso no lo puedes dejar así, porque si lo mantienes, pues has de hacerlo como un espacio de montaña donde haya accesibilidad, con escaleras mecánicas, con formas de accesibilidad que permitan, ¿no? Y eso, bueno, también complica aún más el hecho de modificar, ya no solo modificar el PERI en ese caso, ¿no? Modificar el PERI y un plan de inversión para que eso sea un espacio habitable, para las condiciones de habitabilidad que hoy en día se entienden las zonas urbanas como de Barcelona. Con lo cual, oye, ¿por qué? Intentemos ponerlo todo encima de la mesa. Yo creo que lo suyo sería hacer un monográfico también al respecto e intentar ver los pros y contras de todo eso, ¿no? Y hablar de cuestiones concretas, ¿no? Cuestiones de, pues eso, tanto de inversión para la expropiación como inversión para hacer un espacio habitable toda esa zona, como lo que supone la desafectación. Yo creo que es un... Vamos a poner las cosas sobre la mesa, hombre. O sea, el Paral·lel, la Diagonal, passeig de Sant Joan, tot això, eh? Vull dir, tot això, i a més, això no s'ha fet en cap diners, eh? S'ha fet així. S'ha fet així i no costa res. És la resposta que ens donen sempre. No hi ha diners, això ja ho deia el regidor antic, l'anterior, deia 9 milions, no els tenim. 9 milions, no els tenim. 36 anys, senyors. Parlem clar, 9 milions desafectar. Bueno, diguéssim, 9 milions... 9 milions, què era el que costava això? Expropiar. 9 milions expropiar. Però, perdoni, el senyor està dient desafectar. Sí, sí. És diferent, eh? Sí, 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 clar. És que és més econòmic, clar. Però és que, a més, vostès han de tenir en compte l'opinió dels veïns. Què ha passat amb la Satàlia? Què ha passat amb la Satàlia? Me'n pot dir vostè, ho coneix, vostè, això? Perdoni, acabem de dir que ho volquem en un monogràfic per fer-ho de forma intensiva. Vostè, els arguments que dona, vostè, són arguments vells que ja hem sentit moltes vegades, que és molt car, que és molt difícil desafectar, i sabem que, amb el tema econòmic, hi ha recursos a l'Ajuntament, no per fer, per tirar endavant això, per tirar endavant 4 vegades això,
Vull dir, per l'antiguitat que té aquest tema que està pendent, jo crec que ja caldria que vostès, ara que han entrat vostès, que això s'ho miressin amb carinyo. En quant a la qüestió, anem a dir, l'inconvenient econòmic, i en quant a la qüestió del que és el pla aquest del PEBI... Sí. Quant al tema del PEBI, vull dir, el que es demana és que després de tot aquest temps que ha passat, això s'ha de reconsiderar de base, de real. No m'equivoco, els més afectats... Sí, la idea és aquesta, ¿no? Saber qué actitud tenéis desde el Ayuntamiento, desde este gobierno, y si el debate está abierto, pues abramos todo, pero no esperemos más, porque va pasando el tiempo y van pasando los años. Si el debate está entre si tenemos dinero o no para tirar las casas abajo, pues no tenemos nada que hablar, cuando tenéis dinero las tiráis y ya está. Entonces el debate está entre mantener el PERI y esperar que haya dinero, o cambiar el PERI, que es lo que ha propuesto la Comisión de Seguimiento. Tenemos que entrar en un debate. Si se acepta la propuesta de la Comisión de Seguimiento, tendríamos que empezar ya a trabajar en cómo se podría desafectar, en qué medida y para hacer qué. Porque eso nos importa a todos los vecinos. Yo no vivo en el Buró, pero me importa mucho lo que se hace en el Buró. Y quiero que el barrio, esas hectáreas de suelo del barrio, sean unas hectáreas de las cuales estemos orgullosos en el resto del barrio y en toda Barcelona. Para eso quizás haya que abrir ese debate. De acuerdo, pues. Yo lo quería puntualizar una cosa solamente, y es que yo creo que no se incide tanto sobre esto, pero el principal problema que creo que tenemos los vecinos del Turó es la incertidumbre. O sea, no es ni siquiera que las calles estén bien o que las casas estén bien o mal o tal. Es el llevar 36 años sin saber si puedes arreglar tu casa sin que pasado mañana te la tiren abajo, ¿no? Aquí, entonces, lo que creo que como asociación o proyecto de asociación de afectados por el PERI, lo que pedimos es una voluntad clara de resolver en cualquier dirección este problema, ¿vale? Y decir, bueno, nosotros como gobierno planteamos que en esta legislatura tenemos una voluntad firme de que esto toma una solución, ¿vale? Porque esto lo que acaba pasando es que cada 4 años es vuelta a empezar, ¿no? Porque, bueno, ya como lleva mucho tiempo, bla, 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 pero ese alargue de la situación cada vez empeora más la situación, ¿no? A su vez, ¿no? Entonces, lo que pedimos, o sea, nosotros llegará a un punto en el que queramos defender nuestras casas, este punto llegará, pero ahora estamos en un punto previo que es... lo que queremos es un compromiso de intentar solucionar esto en esta legislatura, que en 4 años sepamos que en 2020 nos van a tirar la casa o que no, que se ha hecho otra cosa, etcétera, pero lo que exigimos ahora como vecinos es la voluntad clara de cerrar este tema en esta legislatura, y en ese sentido iría bien una la voluntad siempre se puede poner, ¿no? Y eso es lo que en este punto pedimos. Ya digo que, y lo avanzo ya, que llegará a otro punto en el que con el melón abierto luchemos porque no nos tiren las casas, como entiendo que es obvio para todo el mundo. Anem a veure. Per qüestió d'ordre. Hi ha alguna pregunta? No hi ha ninguna pregunta més? Prego que sigueu breus perquè tenim el temps bastant just. No és perquè tinguem de tancar, és que senzillament a mesura que es va passant el temps la reunió és centrista. Anem a mirar de ser una mica actius. Jo em dic Arnau Nisarra, de l'Espai Turó, i un parell de temes. Primer de tot, pregunta per la seguretat de la muntanya de Montjuïc, perquè això va sortir a l'última comissió de seguiment, i saber si es pensa en fer alguna cosa o seguirem com estem. Més que res ho dic perquè sempre que s'aparquen vehicles a tot el que és la zona aquesta del poble espanyol, és diari, cotxes amb vidres trencats, rodes punxades... Bueno, no ho sé. Jo crec que per temes de seguretat s'haurien de fer alguna cosa. Després, amb el tema aquest del PERI, i ve una mica relacionat amb tot el que portem parlant de la ludoteca, si la ludoteca està pensada en fer-la a Casa Cervera o hi ha alguna cosa pensat, o sigui, Casa Cervera entenc que està dintre del PAD, si és en aquest cas, Casa Cervera està afectada, si no ho sabeu. Sí, però sí. Es afectarà. Està amb el PERI. Està amb el PERI, Casa Cervera era una de les cases mecàniques al principi.
Vale, doncs que se'n tingui constància. I l'última és pel tema del local de l'Espai Turons, al carrer de Dia 14, com està el tema dels diners, perquè entenc que no entra en aquest pas, però crec que és bastant necessari i bueno, m'agradaria saber una mica el que diuen ells, no? De saber doncs, si es farà o no es farà i què hi podem fer nosaltres. Contestes? No, però no m'he tratat. Bueno, ja, primer de tot, el tema de seguretat de Ferrer i Guàrdia, de l'avinguda de Ferrer i Guàrdia, ho entomem i parlem doncs, amb l'Ordre Urbana, a veure què podem fer. I també doncs, que si no es dona empresa, ens donem presa en aquest tema, caurà, no? Sí. Quan jo vaig sortir de la casa l'última vegada, ja havien hagut de sentir la casa. Ja. És a dir, ja m'ho vas explicar, sí. Sí, bueno, s'afanyaré perquè això no passi. I després s'ha parlat del conveni, no? És que del conveni de l'estat del local. L'estat del local. És a dir, el tema de les goteres i més o menys. Bueno, intentarem que s'arregli almenys el tema de les goteres, que no es pot fer tot el sostre, però almenys les goteres sí que intentarem que no s'arregli. Tom de preguntes i pregs, no? Hi ha molt breu. A l'última reunió, això va una mica amb la línia d'això que dèiem de com es fan les reunions. En l'última reunió del 4 de novembre, l'última reunió del Consell de Barri, el veí Jordi Roca va fer tres intervencions referides a les bicicletes de la Gran Via, a les cagrades dels gossos i a més bicicletes. El senyor regidor respon que podria, que potser caldria senyalitzar millor el carril de dues direccions. Clar, jo crec que la reunió hauria hagut de començar revisant els punts de l'anterior i aviam què s'ha fet, si s'ha pogut fer o no s'ha pogut fer. Ara la pregunta és dir, escolti, senyor regidor, aquest tema que vostè ho té aquí a l'acte, s'ha pogut fer alguna cosa d'això? Això que vostè va agafar nota? Senyor regidor, respon que potser caldria senyalitzar millor el carril de dues direccions per visualitzar-lo i intentar reduir actes incidents. S'ha fet això de revisar? No? Jo respon després. No, dic perquè acaba i després sí. Ja... Després, també de la mateixa reunió, la senyora Norma Lucero es recorda que fa 3 anys que reitera que no hi ha presència de guàrdia urbana. El respon que no es pot per manca de recursos, mentre l'Ajuntament hi ha superàvit i el districte hi ha molts problemes, bla, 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 bla. S'ha fet alguna d'aquest tema? En aquests mesos que han passat de novembre, el mes que estem... Hi ha hagut alguna acció, alguna gestió que s'hagi pogut fer per millorar aquesta situació que denunciava la veïna Norma Lucero? I després una... Bueno, no, deixeu-ho ser. Sí, efectivament, a l'acte surt això i em sembla una bona metodologia, és una tòmula crítica, perquè sí que és veritat que jo vaig traslladar-ho als tècnics, però no tinc ara el retorn, no sé si la resta té algun retorn d'aquesta petició concreta, però en tot cas em sembla bé incorporar aquesta proposta perquè en el proper Consell de Barri fem un repàs quan s'aprovi l'acte de l'anterior Consell, es fa un repàs del que s'ha dit i de l'estat de la qüestió. Jo recordo que li vam dir, recordo el tema de la bicicleta, li vam dir que, o sigui, vale, el que no podem fer és modificacions o inversions en qüestions que s'han de modificar. O sigui, Plaça Espanya s'ha de modificar en el carril bici que ha de contindre la mateixa Plaça Espanya. I la continuació natural és Gran Via. El carril de Gran Via ha de baixar
a lo que seria calçada, perquè els carrils bici no poden anar per vorera, perquè això és una normativa. Per tant, això és una actuació que està continguda en el pla de bici de Barcelona 2015, perquè realment va començar actuacions ja el 2015-2020. Aquesta té una priorització mitjana, vol dir que més o menys cap al 2000, o sigui, finals del 2016, principis del 2017 es podria haver dut a terme. La de Plaça Espanya probablement, quan això estigui modificat, aquesta qüestió que vostè plantejava de la bicicleta, perquè hi ha bicis que van en la vorera de l'altra banda, direcció, diguéssim, Barcelona, en la vorera dreta, que hi ha bicicletes que passin per allí, i indicar que hi ha un carril a l'altra banda que és amb doble direcció, si aquesta era la pregunta. Doncs, sí, sí, però li dic que en el seu moment vam justificar aquesta qüestió a una suposada modificació també de Plaça Espanya, que és no suposada, sinó que és efectivament s'ha de fer aquesta modificació. I per tant, això readreça les bicicletes en camí cap a la vorera banda esquerra i no a la vorera banda dreta. En tot cas, en aquest pla integral, diguéssim, de millora del carril tant en Gran Via com en Plaça Espanya, òbviament s'hi pot incorporar qüestions de senyalització. El que farem ara és una inversió en senyalització a l'altra banda quan encara no tenim redirigides les bicicletes d'una forma natural cap a aquell costat. És una resposta lògica o no? Gràcies. Però és que jo crec que l'altre conseller Barri, per molt que hi fiqui a l'acte, aquesta justificació crec que la vam utilitzar en el seu moment. Aquest acte l'hem aprovat. Val. D'acord, potser no està ben pres a l'acte. Llavors, el tema de la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana, s'ha fet alguna cosa per millorar l'absència inveterada d'aquest barri? Va, la Guàrdia Urbana... No, si s'ha fet alguna gestió. Jo no he concurs. Aquí els veïns demanen coses o proposen coses i vostès, doncs, a la propera reunió, diuen, mira, aquest punt que va dir, doncs hem fet aquesta sessió. Per exemple, sí, hem de demanar abastament que ens diguessin quantes denúncies s'havien posat al circuit de Montjuïc, la Guàrdia Urbana. Encara estem esperant la resposta. Això en quin acte surt? Això surt de l'anterior. Ah, va. I ho dic, m'entén. Bueno, ei, rescateu. Ja han dit aquí bastants companys que aquesta cosa de... Vostès haurien de respondre. La primera cosa que s'hauria fet després de celebrar-nos és respondre i donar resposta del que hi ha de l'acte anterior. Val. Perquè si no anem Carles, acumulant aquí... Carles, fem una cosa. Recullo la teva proposta inicial que dia que el funcionament del Consell de Barri havia de ser com una cosa... Consell de Barri, segons el concepte que tu abans indicaves, no és que aquí ens fan... Ui... No és que aquí... Clar, no és que aquí se'ns fa preguntes i nosaltres responem. Nosaltres recollim preguntes miraculoses, no les tenim, Carles. A veure, en tot cas, o sigui, si ha de ser una qüestió, no? Has dit, disposem l'espai perquè sigui un espai en el que puguem debatre, dialogar i construir conjuntament solucions que puguem aportar i elevar als serveis corresponents, com poden ser la urbana, però evidentment, si em dius que més urbana hi ha d'haver, doncs bueno, ho podem debatre, però de peticions com aquesta en tenim a tot el districte i hi ha directament places que pensen que haurien de muntar una garita a la seva plaça perquè la seva plaça és el pitjor del món i allí passen totes les maldats del món i hi ha tot l'incivisme del món concentrat en una plaça i que no passa a la resta de places. Llavors, no ho podem fer. O sigui, això no és una realitat. Això no és algo que puguem dir, no, és que aquí arribarà qualsevol govern i dirà, no, és que això es soluciona. Sisplau, siguem una mica conseqüents també. Nosaltres podem elevar que aquí, puntualment, hi ha problemes a Ferrer i Guàrdia i els carrers que pugen amunt amb temes de delinqüència, de vidres que... O sigui, de cotxes que queden rebentats per delinqüència, d'acord? I podem reforçar patrullatge en aquesta zona, d'acord? Però bueno, sí, una mica de coherència en la... Aquí hi ha una diferència molt gran per aquest plantejament. Nosaltres no tenim un poder. Vosaltres el tenim, el poder. El poder que us hem donat. Però sou vosaltres els que teniu el poder. Per tant, no em diguis que no es pot la Guàrdia Urbana, perquè Guàrdia Urbana n'hi ha. Ara, on està la Guàrdia Urbana? Al bar. Aquest és un tema de... On és la Guàrdia Urbana? Home, patrullant els cotxes. Vale. Escolta,
D'acord, nosaltres tenim el poder, però no tenim tots els diners del món, eh? Vull dir, el poder per gestionar unes quantitats de recursos limitats, yeah, val? I no... Parece que estamos entrando en el bucle, estamos entrando en no sé qué, parecemos, espera, en este momento parecemos una tertulia de televisión. Haremos un poco y vamos a hacemos la sugerencia. ¿Vamos por terminada esta reunión? No, porque yo he hecho un comentario. He hecho un comentario que además veo que sí que salió también en la anterior reunión, que no hay respuesta y a mí tampoco me ha dicho nada. Es el, es la mateixa discoteca, ¿no? Sí. Sí. Vale, aquí quin número no, no, está. Sí, sí, però amb la mesa de seguiment que fem policial estem contemplada aquesta discoteca. El problema és que la discoteca reuneix totes les condicions legals per tindre la llicència com a discoteca. El que podem fer, i com vostè ha comprovat... Si és aquesta qüestió i li passa en la seva vivenda, el que ens hauria de fer, sisplau, és introduir una instància amb aquesta problemàtica i nosaltres podem activar un sistema a través de sonomètrica, a través del servei de... Per exemple. Sí, o 010. Sí. Puede ser una instància presencial. La instància telemàtica. Una carta, un correu electrònic.